Bona tarda a tots. Se sent? Us donem la benvinguda des del Centre Educatiu Waldorf La Font d'aquí de Vic i hem convidat amb en Joan Antoni Melet, conferenciant, assessor de la banca ètica Triodos, tantes coses, oi Joan Antoni? També assessor i formador de formacions en consciència. I després també, al finalitzar la conferència, podrà assignar llibres que hi ha a l'entrada, d'acord? I us deixo pas amb ell, que disfruteu de la conferència. Benvinguts. Gràcies. Bona tarda a tothom. Gràcies a l'escola per haver-me convidat a compartir aquesta estoneta de xerrada i després espero que de col·loqui si no esteu massa cansats. Volia començar fent una mica de reflexió d'alguns fets que han passat aquest any. Ara que acabem l'any, tothom té tendència a acabar l'any, repassar l'any. Crec que han passat coses bastant fortes com que la revisem. Una és el tema del canvi climàtic, que finalment se n'ha parlat una miqueta, perquè hi ha hagut ara la cimera de París, ara fa uns dies. Tot i que no m'agrada, a mi segueix sense agradar la paraula canvi climàtic, perquè fa pensar la gent que ara un canvi climàtic ara fa més calor que abans. I fa calor, estem al desembre i no feia gens de fred. Però no és, canvi climàtic no és l'expressió correcta. Estem matant la Terra com a ser viu. Estem destruint la Terra i hi ha molts llibres ja que ho estan explicant de manera científica. Molts científics s'han unit per fer manifestos explicant la gravetat de la situació. Alguns inclús diuen que han passat la línia de no retorn, que ja no podrem parar les catàstrofes. M'agradaria pensar que sí, que encara hi som a temps. Recomanaria un llibre, un és el de la Naomi Klein, no sé si la coneixeu, una activista social de fa molts anys que havia escrit el famós llibre No Logo, que alguns el coneixereu, i ara ha escrit un llibre que diu, no sé si està en català, però en castellà es deia No, esto lo cambia todo, i allí ella mateixa fa un examen de consciència dient, hosti, jo no havia tingut prou consciència de la gravetat de la situació, i és un llibre on explica com està el món, com està el món i què hem de fer urgentment per canviar-lo. Hi ha un altre llibre de Jeffrey Sachs, que és un assessor de molts governs mundials, que acaba de sortir ara també sobre, no sé si és el desenvolupament sostenible o alguna cosa així. És un tema que a vegades, per exemple, quan veus alguns documentals, van fer un documental a TV2, no sé si fa un any o dos, i el trobareu a internet, que es deia El octavo continente, i quan ho mires et quedes de pedra perquè veureu que a la costa pacífic dels Estats Units, entre la costa pacífic i les illes Hawaii, s'ha creat per acumulació de corrents marines un continent de plàstic de 3,5 milions de quilòmetres quadrats, unes 7 vegades França. Quan veus la imatge, a vegades es trenca en 3 trossos i es torna a juntar segons les corrents. Quan veus la imatge, i de fondària, em sembla que fa entre 50 i 100 metres de fondària, li diuen, no me'n recordo quin nom té en anglès, garbage, no sé què, és a dir, com el continent de porqueria. Quan veus aquella imatge, la trobareu a internet, l'octavo continente, és com una imatge de l'estupidesa humana. I la pregunta que et ve és, hosti, si és l'època de la història de la humanitat, el segle XXI, l'època que hi ha més coneixements científics, tècnics, l'època de més recursos a la història de la humanitat, l'època que hi ha més gent intel·ligent en el món, hi ha gent intel·ligentíssima. Què coi ens està passant que estem destruint-ho tot i som capaços de fer una barbaritat com aquesta? N'hi ha més, aquest és el més gran, a l'oceà Índic també n'hi ha. És un exemple perquè ho mireu, no? O aquests dies sortia a la premsa una cosa que habitualment no surt, de quina és la deforestació mundial, que en aquests moments em sembla han millorat. Estàvem a 17 milions i ara han baixat a uns 10-11 milions d'hectàrees a l'any que destruïm de bosc i selva natural i ja no tornem a plantar. 10 milions d'hectàrees són 10 milions de camps de futbol, perquè ens fem una idea. Que arrasem i no tornem a plantar. I hosti, però que estem bojos. Doncs aquest és un tema. El tema del canvi climàtic, però jo no diria canvi climàtic, què coi estem fent que estem matant la Terra, que som nosaltres. No oblidem que som la Terra. Un altre, molt interessant,
Es va presentar el mes de gener la ONG Intermón Oxfam, que segur que la coneixeu, segur que aquí a Vic n'hi ha, van presentar un informe al Foro de Davos. Foro de Davos que és aquell lloc de Suïssa on es reuneixen cada any la gent més poderosa del món, els més rics, els que mouen els fils. Per això el títol de la conferència d'avui, Titelles o éssers humans. Volia portar unes titelles que havia comprat i me les he deixat per començar la conferència. Aquests que mouen aquests fils van convidar, suposo que després ho van lamentar, van convidar a Intermón Oxfam que presentés una xerrada, un informe, i van presentar un informe en el qual aquest informe, hi ha qui diu que no és molt científic, que falla alguna cosa, però aquest informe deia que a finals de l'any que ve, de 2016, el 1% de la població mundial tindrà ja més recursos econòmics que tot el 99% restant. Això ho acaba de corroborar un banc tan poc sospitós de ser revolucionari com el Crèdit Suís. Ha dit que sí, que és veritat. Hi ha gent que diu que no és veritat, que no és tan així, que no és l'1,99, que és el 2,98. Bueno, segueix sent una aberració, que a mi m'agradaria conèixer alguns d'aquests de l'1% i per què ho voleu, això? Per què necessiteu? Però estan provocant cada vegada més diferència, menys gent que té més diners i més gent vivint a la pobresa. Aquest any acabat els objectius del mil·lenni, fixeu-se que no se'n parla, es van establir l'any 2000. L'any 2000 les Nacions Unides, veient l'estat del món, va presentar un informe de l'estat del món tan vergonyós, que no van poder per menys que dir, bueno, anem a fer alguna cosa. Es van reunir a Nova York durant uns dies i van presentar els famosos objectius del mil·lenni. Objectius del mil·lenni que es comprometien tots els països del món, perquè em sembla que ho van signar tots, no sé si eren, me'n recordo ara, 180 i pic o 190 països, van signar un acord unànime dels 8 objectius del mil·lenni, que suposo molts els coneixeu, i si no estaria bé que els coneguéssiu per veure com no hem complert. És més, en moltes coses estem pitjor. Jo quan els vaig veure vaig dir, ja anem malament, perquè el primer objectiu del mil·lenni eren uns objectius que anaven de l'any 2000 al 2015. En 15 anys ens proposaven el primer punt, per exemple, només per comentar-ho, reduir la pobresa a la meitat. I vaig dir, sí, malament. Com que la meitat? Com que la meitat? Hem d'acabar amb la pobresa. Aquest és l'objectiu. Si no ho aconseguim, ja direm, hem fracassat, som una colla d'inútils, però hòstia, anem a acabar amb la pobresa. Bueno, la meitat. La meitat vol dir que en comptes de 1.500 milions, amb 750 milions de pobres ja ens conformaríem, no? Serà que tu no et toca ser pobre, perquè si no, no acceptaries la proposta. Molt semblant al que ha passat ara a la cimera de París, que abans de començar alguns governants ja deien, bueno, ens reunirem però els acords no seran vinculants. Bueno, llavors, segon punt, la pobresa creixent i les grans diferències entre rics i pobres que són creixents cada vegada més. I en tercer lloc diria també l'estat de malestar personal de cada vegada més gent. Si molta gent està malament perquè no té treball i el que té és un treball mal pagat, doncs que la gent que té treball i guanya diners també està molt malament. Hi ha una altra xifra que s'amaga, hi ha com una vegada em va dir un periodista que hi ha una mena de pacte de silenci per no parlar-ne del tema dels suïcidis. Han crescut espectacularment, però curiosament entre la gent que ho té tot. Noruega, que és un dels països potser el més ric del món, és on l'índex de suïcidis s'ha disparat. O sigui, els que no tenen estan malament, els que tenen estan malament perquè la seva vida no té sentit. El que té treball està mirant el rellotge, aviam l'hora de plegar per poder sortir, anar a fer footing, pàdel, a fer alguna cosa, m'he de desfogar perquè no aguanto el treball. Hosti, llavors ens hauríem de parar a preguntar, hosti, però què ens està passant, no? Com a societat humana, on anem? Quin sentit té la nostra vida? Perquè aquesta és la pregunta que ens hauríem de fer. Després, per exemple, aquí a Espanya hem tingut, aquests últims anys, moltíssims casos de corrupció, a tot Espanya, bueno, a tot el món, Jo viatjo ara bastant per Llatinoamèrica, quan arribo a un país em diu, mire, senyor Melé, aquí, a Colòmbia, hi ha molta corrupció. Vaig a Argentina, aquí a Argentina hi ha molta corrupció, i m'ho diuen a cada país, m'ho diuen com si fos específic. Benvinguts al club, això ens unifica tots com a germans de la humanitat, no de la corrupció. Però veient el que ha passat aquí a Espanya, i ha sortit, crec jo, la punta de l'iceberg, crec que no, i em temo que ja no sortirà, i potser ja millor que no surti, perquè acabarem ja no indignats, acabarem exaltats, però tenim la tentació, com veiem tot el que ha passat, d'assenyalar i culpabilitzar els polítics o els banquers. La culpa és dels polítics que són corruptes, o els banquers
la paraula banquer s'ha convertit en insult. Jo que he sigut banquer durant 40 anys, me'n recordo una vegada passejava per Barcelona per 9 barris i un grup de gent anaven vestits així amb camisa i corbata i ens insultaven dient banquers, banquers, no? Pensava, hòstia, s'ha convertit en un insult quan fa un segle banquer era una persona prudent, sensata, seriosa, que sap i entén, no? Com han canviat les coses, no? Però quan veig els casos de corrupció de polítics corruptes, molts polítics corruptes, alguns ens han sorprès aquí, banquers corruptes, empresaris corruptes, jo sempre penso, aquesta gent no fa gaire eren uns nens petitets que jugaven en una escola com la d'aquí o a casa seva i te'ls hauries menjat a petons. Què els hi hem fet perquè acabessin així? Aquesta és la pregunta que ens hem de fer. Com estem educant perquè tinguem la destrucció del planeta, la pobresa, corrupció... Com estem educant? Llavors, no sé com estem educant, ara en parlarem, però mireu si anem malament que ens guiem per l'informe PISA. L'informe PISA diu que Espanya va malament de matemàtiques. Ja, ho heu vist, aquest era el problema, anem malament de matemàtiques. I jo estic, doncs no, jo no sé com anem de matemàtiques. M'és absolutament igual com anem de matemàtiques. Us puc dir, Espanya va malament d'ètica i de valors humans, això sí. Però en canvi hem tret les humanitats, les estem traient de l'educació. Estem traient història de la filosofia, història de l'art, literatura cada vegada menys, poesia. No fa gaire en una escola que em van convidar a Saragossa, el professor em deia, curiosament em va convidar un professor de literatura a donar una conferència sobre ètica i l'economia i tal. I deia, clar, és que em pregunten els nanos i els pares per què serveix això de la literatura, la poesia, no? Diu, jo no sé què dir-los. Dic, hòstia, doncs molt malament. Els hauries de dir, tot això és fonamental, es diuen humanitats perquè ens fan humans. Si ho treus et deshumanitzes, que és el problema que tenim avui. Llavors el problema no és les matemàtiques. Jo vaig estudiar matemàtiques, m'encanten, però ara us diré, ara que estem amb l'intimitat, jo mai a la vida he fet servir les arrels quadrades. Ni el teorema de Ruffini dels polinomios. I mira que era maco, eh? El teorema de Ruffini, ens agradava els polinomios. Però aquest no és el problema d'Espanya. No és el problema. La gent que ha ensorrat aquest país a la misèria no anaven malament de matemàtiques. Estic segur que tots eren llicenciats, doctors, màster... segurament en Harvard, Stanford, que això sempre la gent els impressiona molt, no? Màster en Harvard, Stanford, Yale, o màsters de l'Universo, no sé què eren màsters, però no és coneixements tècnics el que faltava en aquest país. Ètica i valors humans, sí. Però no obstant, tothom preocupat per l'informe PISA, però els pares també. I les escoles, que l'informe PISA, clar, no, el meu nano l'hem de portar a una escola, escolta, portem-lo en aquesta escola que aquí sí que els preparen bé. Mireu si anem malament que en aquest país el Ministeri d'Educació ha encarregat als banquers tradicionals que vagin a les escoles a fer educació financera als nens. Vaig tenir la sort o la desgràcia d'anar a un programa de televisió, bueno, Salvados, ja el coneixeu, el Jordi Évole em va convidar per parlar de l'educació financera a les escoles. I clar, el programa graves 3 hores, després surten 5 o 10 minuts i veus coses que allí no has vist gravant, d'altres entrevistes que hem fet. El que em preguntaven és què opineu que els bancs vagin a educar els nanos. Hòstia, tots els que estàvem allí, això és una barbaritat, més veient els manuals d'educació. En un dels manuals, amb nens joves, els ensenyaven com especular amb el preu dels aliments, per exemple, amb el blat, la civada, el blat de moro, per guanyar diners. Clar, després hi ha un efecte col·lateral, que és que els preus pugen al mercat i hi ha gent que passa gana, però bueno, això és el mercat, no? Tu has de mirar pel teu. Una persona que està així, és que, bueno, no us diré ara així el que li faria, però vull dir, però això s'està fent. O ensenyar als nens, el més important, quan sigueu grans, si teniu una dificultat econòmica, el primer és pagar el banc. Si no podeu menjar, que us ajudi la família. I llavors veig el programa i veig com entrevisten els pares i diu, què opina que els bancs vagin a educar els fills? Ah, molt bé, això bé, que els preparin molt bé. I jo em vaig quedar, dic, però que els preparin molt bé a ser com ells, a repetir el model. Perquè no m'ha escarmentat. Si després del que hem arribat a fer, seguim repetint el model. No ha canviat. Bueno, res, sí, hi ha gent que s'ha donat compte, per sort, i algunes persones estan canviant. Però ja tothom està eufòric, bueno, ja tornem a créixer, les bolses pugen, ara no, que veu que han caigut, pugen, baixen, pugen, i tots esperant el mercat com si fos un fenomen atmosfèric, aviam si tenim sol i surt el sol, o aviam si ha vingut núvols i plourà, i no m'entén res. És a dir, cony, el mercat, deixeu estar el mercat. Quina societat volem nosaltres?
Llavors, el problema de tot això, sota el meu punt de vista, això està passant i hi ha gent que mou els fils i fan el que els dona la gana, que són aquests que suposo que estan tots amb l'1%, que té més que tot el 99%, que a Espanya, per exemple, tenim alguns. Aquest any també ha sigut notícia de premsa un personatge que no anomenaré, que estava al lloc 3 i tothom, hòstia, un espanyol ha pujat al número 1. Jo, si fos ell, em faria vergonya, diria, per favor, no em posin, amaguin, perquè fa 2 anys 300 dones treballadores d'aquesta empresa van morir cremades en uns subterranis a Bangladesh treballant en condicions inhumanes. Perquè ell surti al rànquing, això sí, guanya 10.000 milions a l'any. Potser amb 5.000 milions haurien anat tirant, pobre home, i aquestes dones no haurien mort treballant en condicions inhumanes. Però a aquesta gent li seguim comprant la roba. Igual que els que talen milions d'hectàrees de boscos els seguim comprant la fusta. Perquè ens han hipnotitzat, vivim, perdoneu l'expressió, després ja ho borrareu de la càmera, vivim idiotitzats. Consumir, jo ara per exemple sé que s'atansa Nadal, no perquè senti cantar Nadales o vegi pessebres o nevi com abans. Jo abans sabia que venia el Nadal perquè feia fred, nevava, les castanyeres venien castanyes perquè feia fred i tot escalfava, senties cantar cançons i d'això. Ara sabem que ve Nadal perquè a la tele anuncien perfums. I quan anuncien 200.000 perfums al dia és que ve Nadal. Anuncis que a mi sempre em tenen acomplexat, perquè mai no entenc el que diuen, no sé què diuen, coses rares, acaben dient París o New York, això sí. No, surt gent fent coses rares, París, hòstia, què he dit? No sé. Sabeu que movem mils de milions comprant perfums? O sigui, hem creat un sistema social i econòmic que no té sentit. I si voleu veure ja el més estúpid, aneu amb un duty free d'un aeroport. El duty free és el bulevard de l'estupidesa humana, ja no et deixen anar a la porta d'embarcament, has de passar pel duty free, et fan fer un camí, no pots anar, has de passar per allà on t'escapes. I només entrar ja t'esperen els dels perfums, huela, et fan olorar i et mereixen. Quan no sé què fan olorar, ja entres atontat i entres al segon departament, conyac, vins, whisky. Tercer, tabaco, xocolatines, rellotges i després ja trajes de torero de flamenco. Però què vull dir amb tot això? Què estem fent? Però algú s'ha qüestionat quina imatge tenim del ser humà, què és la vida, què volem fer de la nostra vida i com estem educant, perquè estem perpetuant els nens en el mateix. I anem tan desorientats i tenim tanta por que estem repetint el model amb els nens. I per mi la imatge, el problema de fons de tot això és que hem degradat el ser humà, i ho s'ensenya a moltes escoles, i estem dient-ho, a més molts convençuts, que l'home és un animal. L'home és un animal, animal superior, això sí, perquè no quedaria molt lleig. A mi de petit em deien un animal racional, que no sabia el que volia dir, ara diuen un animal superior, i en alguns llocs inclús posen aquella foto d'un mono que es va posar en dret i et diuen al final, de tant agafar fruita dels arbres, van quedar drets i van convertir en homes. Hi ha articles científics que diuen que l'home i el ximpanzé, l'home i els simios, si són quasi iguals, canvien 4 genes. Veient algunes persones, jo també ho penso a vegades. Però quina obsessió amb que som animals i els genes i els ximpanzés. Però, hosti, parem a mirar un moment què és un ser humà. Què és un ésser humà? De què som capaços a diferència dels animals? No mirar el que tenim en comú. Ja ho sé que tenim una part animal de necessitat, això ja ho sé. Però què ens fa diferents? Aquesta és la clave. Perquè si no sabem què és un ser humà, no podem educar un nen. La paraula educar, per si algú no ho sap, que segurament ho sabeu tots, ve del llatí educere. Ex ducere vol dir conduir a fora. Educar vol dir conduir a fora. Llavors un hauria de preguntar, conduir a fora, què hem de conduir a fora? Doncs educar és descobrir quines capacitats porta el nen innates de naixement. Ja tots els nens venen capacitats innates o també defectes innats. I els mestres i els pares han d'ajudar a descobrir aquell nen qui és i ajudar-lo que sigui ell mateix, a treure totes les capacitats i que pugui viure una vida amb llibertat, amb amor, amb creativitat. Això és un ser humà, per mi. Un ser que és capaç de ser lliure, d'estimar i de crear coses noves. I quan dic crear no vull dir iPads, iPhones, no sé què. Crear solucions socials als problemes que tenim. Llibertat, amor, creativitat, això és un ser humà. Així comença el Renaixement. Fixeu-vos que el Renaixement, ja ho diu, surt un nou ser humà. Per mi queda molt clar, jo crec que el primer autor renaixentista és Pico de la Mirandola,
va treure un llibre que es deia Assaig sobre la dignitat humana. I ell parla, un llenguatge molt del segle XV, però parla d'aquesta dimensió del ser humà. Ell diu, Déu ens ha creat lliures. Ell ho parla així, no? Som lliures, podem decidir què volem fer de la nostra vida. Pots tenir limitacions a l'hora de fer-ho, però la llibertat és la llibertat de la voluntat, que a l'hora de decidir no decideixi per pors, per instints, per codícies, per ambicions, sinó decidir des d'aquesta llibertat de la voluntat. Després pot ser que no em deixin actuar. És igual, però em sentiré lliure. El fumut és quan ja et dobleguen la voluntat. Llavors, si la llibertat, amor i creativitat és l'essència del ser humà, hauríem d'educar perquè els nens poguessin treure això. I com que tots som diferents, hauríem d'educar per fomentar la diferència, a cada nen diferent. Però estem educant els nens clònicament, perquè a més ens trobem que els governs tenen la intromissió, la falta de no sé què, de posar-se en l'educació dels nostres fills i dir com hem d'educar els fills i establir un currículum escolar. Doncs no els hi toca. Els polítics s'haurien de limitar a mantenir la pau i a garantir que ningú vulnera els drets dels altres, i s'estan vulnerant. En aquest país la banca ha vulnerat els drets de la societat. Han destruït les caixes, les hem hagut de sanejar amb diner públic, i un cop sanejades les hem regalat als 4 bancs que han quedat. Si jo no entenc, ho dic de veritat, a vegades no entenc, o ens han insuflat alguna cosa, que hi ha gent que diu que hi ha avions que gassegen, i sempre digues tonteries, a vegades començo a sospitar que ens han idiotitzat, perquè anem mirant, i dic, bueno, jo què vols que faci? Coi, què vols que faci? No ho sé, però no acceptar-ho. I quan algú es protesta dels bancs, dic, ja has canviat de banc? O segueixes portant els diners al mateix banc? I dic, bueno, és que el tinc ja des de petitet, el meu pare em va obrir una llibreteta quan era petit. Hòstia, aquest és l'argument. Això es diu síndrome d'Estocolmo. Ens han segrestat i enamorats del segrestador. I no canviem res i tal. Llavors, aquest tema per mi és fonamental. I ja que aquí hi ha gent d'escola i molts pares dirien, observeu els nens petits, ells ens ensenyen. Pensem que anem a l'escola a assenyar els nens, ells ensenyen als pares. I quan observes un nen petitet, mireu un nen de mesos, molt petit, ja fa esforços amb el cap per aixecar-se, ja de ben petit. I en pocs mesos es vol aixecar i no pot. I en 7 o 8 o 9 mesos, ni que sigui agafant-se amb una cadira, amb una tauleta, lluita per posar-se dret, i el primer dia que ho aconsegueix, tot i que sigui tremolant-li les cames, mira els pares o qui hi ha al costat, content, vol dir, hòstia, ho he aconseguit. No diu res perquè encara no parla, però es vol posar dret. I la pregunta que ens hauríem de fer és per què un nen es vol posar dret? Clar, si jo faig cas dels científics que diuen que els monos de tant agafar fruita dels arbres van quedar erguits, i els animals que han quedat, què passa? Que no agafaven fruita dels arbres? El nen es posa dret per agafar fruita dels arbres, per agafar el menjar? No, tot el contrari. Si fos cert el que ens han dit, que la vida és una lluita per la supervivència, i que en aquesta lluita guanyen, sobreviuen o evolucionen els més forts o els que s'adapten millor, que aquesta és la teoria que ens han inoculat, quasi inqüestionable. Han agafat algunes hipòtesis de Darwin, de Haeckel i de Spencer i ja te les ensenyen com un dogma. L'home és un animal, els animals lluiten per sobreviure, sobreviuen els que lluiten els més forts o els que s'adapten millor. Per tant, els homes hem acabat fent això. Però el nen no es posa dret per sobreviure, perquè quan està estirat és com la mare li dona el pit o el biberon. Per tant, si fos per això, el nen diria, calla, jo no em moc, que aquí raja. Clar, per què es vol posar dret? Observem la postura vertical que ens ha portat a nosaltres. D'entrada, primer punt, el cervell. En posició vertical, el cervell queda flotant en el líquid cefalorraquídeo que tenim aquí dins, amb el qual està, pel principi d'Arquímedes, pràcticament ingràvid. No hi ha quasi gravetat. Amb la qual cosa el cervell es converteix en un òrgan per poder pensar. I els éssers humans podem pensar. No ho fem massa, però podem pensar. Per mi pensar és diferent de deixar que els pensaments et passin pel cap i es combinin. No, pensar és quan tu penses conscientment en alguna cosa. I quan pensem podem descobrir la veritat. I quan descobrim la veritat podem ser lliures. I posaré un exemple, perquè no quedi teòric. La llei de la gravitació, que diuen que Newton, veient com queia una poma, va descobrir que tots els cossos cauen cap al centre de la Terra amb una acceleració de 9,8 metres per segon, cada segon, etc. Que està molt bé. Entre parèntesis, jo li hauria preguntat, si tot cau, quina força ha pujat la poma dalt de l'arbre? Però això seria motiu d'una altra conferència o un altre seminari, no? Tot cau, molt bé. Per tant, un podria dir, jo no sóc lliure perquè jo voldria volar i no puc, perquè la llei de la gravetat que ho fa caure tot.
Però llavors has de dir, un moment, no corris tant, segueix investigant, segueix buscant la veritat. I descobriràs que a part de la llei de la gravetat n'hi ha d'altres, que per això la matèria puja i forma la poma dalt de l'arbre, però hi ha altres lleis com l'aerodinàmica, que un dia et permet, quan coneixes totes les lleis, dius, ara sí que puc volar. Però no soc lliure perquè em salto la llei, sinó perquè la llei ja no em determina. Jo sóc creatiu, llavors puc volar fent, mira, un globo aerostàtic, n'he vist un venint cap aquí a Vic aquesta tarda, o un parapente, una ala delta, una avioneta, un avió, un jumbo, fins i tot ara hi ha gent que es posa un traje i volen. N'hi ha que a més foten unes patacades espectaculars, no? Però, sí, quan descobrim la llei, el ser humà pot utilitzar la llei amb harmonia i es converteix en un ser lliure. Per tant, primer punt, ens posem drets perquè podem pensar, i el pensar el portem com un anhel interior. La recerca de la llibertat és inherent al ser humà. Portem a dins des del naixement la voluntat de ser lliures. Passa que no ens volen deixar ser lliures i acabem resignant-nos a sobreviure. Aquest és el problema. Hem renunciat a viure i ens conformem a sobreviure. I molta gent m'ho diu, mira Joan, si està tot tan malament que si jo tinc salut i treball, doncs ja vaig tirant. Dic, clar, vas tirant la vida. Vius com els geranis. Geranis, la planta, neixen, creixen, es reprodueixen i moren. I estem vivint a nivell de gerani. Sí, estudiem, tenim un treball, si pots trobar un treball. I els diem als nens, escolta, ja cal que estudiïs, ja cal que treguis bones notes, i una bona carrera, no guanyaràs la vida, està tot molt malament, no espavilis, no. Jo quan era jove, no fa tant d'això, quan era jove, a mi em deien, hosti, t'has de preparar molt i estudiar per ser un home de profit a la societat, que siguis útil a la societat. Hosti, això m'ha motivat tota la vida. Quan m'ho deien, jo ho reconeixia, i quan sóc útil, sóc feliç. No em vull limitar a sobreviure. Clar que necessito guanyar uns diners per menjar, però l'objectiu de la meva vida no és aquest. Tinc necessitats, a part de materials, espirituals. Des de jove vull saber qui sóc i què faig aquí, quin sentit té la vida. Això és el que em mou a la vida. I em vull sentir lliure i lluito per la llibertat. I és molt difícil perquè moltes coses em condicionen, de fora i del subconscient. Les pors, moltíssimes coses condicionen. Però quan lluito per la llibertat i cada passa que aconsegueixo em fa feliç. Llavors, el nen es posa dret perquè inconscientment porta l'impuls de la llibertat. Però no n'hi ha prou amb això. Quan estem drets, fixeu-vos, no sé si teniu gos, o animal de casa, però sobretot els animals, fixeu-vos, els gossos ho fan tot amb la boca. La boca serveix d'instrument, per això tenen mandíbules, tenen la musculatura aquesta, perquè a l'estar a quatre potes estan esclavitzats. Us proposo un dia, ara aquí no, perquè no hi ha lloc i quedaria grotesc, però en els seminaris a vegades ho faig, proveu un dia que no us vegi ningú a caminar a quatre potes. No de genolls a gates, no, poseu-vos a quatre potes i 5 minuts i experimenteu el que se sent al anar així. La sensació d'esclavitud del cap, que tot, no pots, és algo. No ho hem fet mai, però jo ho recomano a la gent. Diu, hosti, és veritat, com se deu sentir un gos sempre així? Llavors, ho ha de fer tot amb la boca. Llavors, tot aquest aparell, quan estem drets, tot això, que les mans queden lliures, això queda lliure, això es transforma amb els òrgans, les cordes vocals, i podem parlar. I gràcies a que podem parlar, els éssers humans, podem comunicar el nostre món interior amb el món interior dels altres. I a través de la paraula podem anar a descobrir també qui és l'altre i ens apropem a desenvolupar aquesta segona capacitat que dic que és l'amor. També el desencontre, també, forma part del camí. Però a través de la paraula ens coneixem, ens descobrim, i quan coneixes com és l'altre és com pots estimar l'altre. Més enllà dels seus defectes, de les coses que et molestaven. I segur que us ha passat alguna vegada. Gent que us posava dels nervis, no podíeu aguantar, quan el coneixeu de veritat, veieu que ell no és el defecte, que té un defecte, però que qualsevol de nosaltres és molt més gran, és molt més valuós que aquells defectes que és el primer que veiem. I a través de la paraula podem crear aquest món d'apropar-nos cap a l'amor, cap a la segona gran qualitat del ser humà. I la tercera, les mans en l'ésser humà ja no tenen que ser instruments. Mireu els animals. Els animals estan especialitzats. Uns tenen ales per volar, uns altres tenen aletes per nedar, uns altres tenen grapes per caçar o pales per cavar, com un topo. Estan especialitzats. El ser humà no està especialitzat en res. Quan necessitem alguna cosa, ho creem amb les mans.
som creadors. A través del pensament podem tenir la llibertat, a través de la paraula, sentiments, comunicar-nos l'amor, a través de les mans, som creadors. I hem creat coses meravelloses. Per exemple, les catedrals, coses que havien fet espectaculars. Avui no som capaços de fer això. L'art, la música, la pintura, l'escultura, la poesia. A mi els que em diuen que només som animals al final d'una cadena evolutiva, que la vida és una lluita per la supervivència, l'adaptació al medi ambient, dic que llavors, si la vida és una lluita per l'adaptació, què coi pinta la poesia? Com és que al final de la cadena evolutiva fem poesia? Què té a veure la poesia amb l'adaptació al medi? No, fem poesia perquè som humans, justament perquè no és necessària, és tan important, perquè forma part de l'àmbit de la llibertat, de la creativitat. També fem poesia per amor, perquè volem que l'altre comparteixi alguna que tenim a dins, o pintem un quadre per amor, o una sinfonia, i perquè som creadors. No és necessari en el nivell de necessitat física, és necessari humanament. És el més important, perquè no és necessari. Per això l'educació hauria de ser fonamental, l'educació artística. Però no allò que la nena de 5 a 6 de la tarda 2 dies a la setmana fa ballet. Jo no dic això. L'educació artística és que tot el que fem en una escola sigui artístic. A part de que l'art, qui ha dit que és més important? Això l'informe PISA, les matemàtiques. S'han tirat 2 anys discutint si tenien que haver 4 hores o 6 de matemàtiques. No he sentit que discutissin si era important tocar el piano i el violí, o pintar. Qui diu que és més important fer matemàtiques que tocar un instrument musical? És que no és veritat. No és més ni menys. És igual d'important. És important educar intel·lectualment, mentalment, educar el pensament, els coneixements, no ho discutiré, per descomptat, però també hem d'educar les emocions, perquè som sers emocionals i tenim cada vegada més conflictes de relacions. Abans ho he dit, la gent que té treball però està malament, estem amargats, conflictes de pares a fills, conflictes de parelles, conflictes a les escoles dels nens, d'això que diuen l'assetjament escolar o el bullying, que creix espectacularment cada any, a edats més jovenets. Què està passant? Algú no estem donant que necessiten. A les escoles, discussions entre els pares i els mestres, entre els mestres... Per què? Perquè no hi ha educació emocional. I tampoc tenim la tercera qualitat, som sers creadors, hauríem d'educar la creativitat, fonamental, perquè quan ve una crisi tothom diu, és que s'hauria de fer alguna cosa. S'hauria de fer alguna cosa, fes-ho tu. No en sabem. No sabem. S'han reunit a París tots discutint no sé quants... Com arreglem el problema que tenim a la Terra? No se sap. Potser els que sabrien no els escoltaran. Llavors, hem de canviar l'educació. Educar un nen ha de ser educar-lo a nivell de pensament, a nivell de sentiments i d'emocions i a nivell de voluntat. És fonamental. Només estem educant el cap. Matemàtiques, ciències i gramàtica. Diu l'informe PISA, el més important. No. Ja no diré el que vaig dir una vegada, això no ho pots dir, que això és terrorisme, vaig dir, cremeu l'informe PISA. Hosti, això no ho digues més. Ja no ho dic. Guardeu-lo en un calaix. L'informe PISA l'elabora la OCDE, una organització empresarial europea que li importa un bledo la vida dels vostres fills. Vol preparar gent tecnòcrata perquè funcionin a les empreses. Els hi és igual. Però els pares espantats, hosti, és que no trobaran treball, és que si no espaviles, és que el treball, clar, és que si no els preparem bé, doncs clar, tots els pares voldrien que els seus fills fossin els més intel·ligents del món. Això sí. Bé, de fet, molts pares creuen que els seus fills són els més intel·ligents del món. Ai, el meu nen és... No és perquè sigui el meu, és de llest. Té 4 anys i ja fa divisions i les quadrades, no sé què. Doncs pobret, que no li passi res. Que no li passi res. No, i us ho dic en sèrio. Per què volem? Perquè en el fons més intel·ligent que el món tampoc cal, és a dir, sobretot més intel·ligent que tots els que l'envolten, perquè així en aquesta competència el meu se salvarà, i els altres, escolta, mira, que duem ja pel seu. En el fons hem caigut a la trampa. Per què ensenyen els nens a llegir ara als 5 anys, als 4? Hi ha gent que diu educar el feto. O sigui, ens han tornat bojos. Sí, ho he sentit a dir. A Madrid a vegades passo parlant d'una escola i diu el bebé inteligente, tráigalo aquí, hòstia. Ni empaitat per la Guàrdia Civil no el porto a dir el meu fill. Però el bebè intel·ligente, per què el voleu intel·ligent? Perquè triomfi? Perquè sigui un d'aquests que estan destruint el planeta? Això és el que volem? Ja, però ho estem fent. Com la gent decideix l'escola que portarà el fill? Moltes vegades diuen, no, que els preparin bé. No, aquests els preparen bé. Però preparar vol dir
el meu, ja veuràs, trobarà un bon treball, guanyarà calés, escolta tu, a més ja en parlarem de l'altre. Deixa't de romanços, l'important és això, acabem caient a la trampa i no ens en donem compte que al final això és un error, és un bumerang que et tornarà rebotat i et tornarà al mig del nas i et dirà, què és el que ha passat ara? Sí, o realment el teu és el millor de l'univers o acabarà pagant per això, perquè els fills acaben fent les 2 o 3 carreres que els indiquen de fer, els màsters, els idiomes, i dius, escolta, però no trobo un treball, ja, per això, perquè som tan intel·ligents tots, som tan llestos que inclús han fet un anunci a la tele que diu, jo no soy tonto. Ja l'heu vist aquest anunci. No, és mostra de com pensem. Jo no soy tonto, vol dir, els que som llestos, doncs comprem les coses ben barates. Tia, per què pagar 10 sí que ho venen a 8? Ja, però el dia que el vostre fill busca feina, l'empresari, que tampoc és tonto, perquè aquí ningú és tonto, per què li ha de pagar un salari digne? Què dius, 2.000 euros? Té d'estar 600, amb 5 milions d'aturats. Jo no soy tonto, 600 euros, i si no l'última patera ja ho faran, home, els últims que m'ha arribat. Hòstia, llavors ja no ens agrada. O no, és que l'empresari és un explotador. Que no és tonto, home. Com quan tu compres. Tots som tan llestos que ens hem oblidat dels altres. Ens hem oblidat que som òrgans d'un organisme global dels que tots formem part i que ens estem fent la guitza uns als altres. I com que no fem educació emocional per descobrir qui és l'altre, l'altre el veiem com un objecte. Si ens agrada bé, si no ens agrada l'apartem. I ens separem per grups. Races, religions, sexes, idiomes, llengües, nacionalitats. És igual, sempre hi ha alguna excusa per separar l'altre. En comptes de dir, no us en doneu compte que som la Terra. Som part de la Terra, no només físicament. Aquest cos, quan en mor, es torna a la Terra, però som la part conscient de la Terra. Qualsevol cosa que fa un ser humà afecta la resta de la humanitat. Doncs hauríem d'educar amb aquesta educació global d'uns cuidar uns dels altres. Ens necessitem mútuament. No som autosuficients. Jo no sé cuidar un hort. Jo no sé fer pa. I si sé, no en tinc temps, no en sé. No sé portar un tren, un avió. Hosti, ens necessitem, doncs, treballant, hem d'ajudar-nos a cobrir les necessitats de tots. I hem d'ensenyar, jo ho intento fer en aquests llibres que escric als nanos, dir, treballa no per un salari, treballa perquè tu tens qualitats que no tenen altres, que gràcies a tu el món visqui millor. I quan un fill us pregunta, papa o mama, per què vas a treballar? En comptes de la típica resposta impresentable, ui, amb els gastos que hi ha, cal que guanyem diners. Bueno, vosaltres segurament que no, que sou gent molt conscient, per això heu vingut a la conferència. Els que no han vingut a la conferència, i si no, perquè no venien, però aquests segurament diuen això, no? Amb els gastos que tenim, ja cal guanyar calés, que costa molt. No senyor, a un nen se li diu, mira, vaig a treballar, perquè gràcies a mi el món viu millor. Això, i el nen ho entén, i el motiva. I els nens a les escoles, els nens de 5 i 6 anys, se'ls ha d'ensenyar a ajudar els de 3 i 4, perquè se'n donen compte que uns ajuden els que no saben tant, i els de 3 i 4 esperen ser grans per poder ajudar els altres. Hi ha una dependència mútua, doncs hi ha d'haver un recolzament mutu, una cooperació. Ens necessitem, ajudem-nos. Però no senyor, de ben petits a competir. I bé, a competir, i notes. I tu que has tret un 6 i quan ha tret aquell? Un 8, oh cony, i tu home, has de espavilar, Ja, competir. Però no ho veieu que no funciona? A què esperem a canviar això? De què tenim por? Perquè en el fons és por a ser realment autènticament humans i a posar humanitats. Us recomano un llibre d'un professor de literatura italià que es diu La utilitat de lo inútil. Sembla que és l'editorial Acantilado, però es diu Nuccio Ordine. Tot això que hem anat traient s'ha de posar urgentment i en època de crisi doble humanitats. Ens aniria millor. Llavors, educació emocional, educació dels sentiments, a través de l'art, fonamentalment a través de l'art. Penseu, per exemple, en una escola, en una classe que hi hagi un coro. Per què és tan important, per exemple, cantar? Perquè en un coro els nens han d'aprendre, primer, a estar pendents d'ells mateixos, però pendents dels altres. No serveix de res que un sigui un gran tenor. Has de saber entrar, ni pots cantar més fort ni més fluix que els altres, ni entrar abans ni després. I has d'estar pendent de tu i dels altres. A través d'un cant coral estàs socialitzant els nens, estàs ensenyant que tinguin relacions harmòniques. Això és el que els antics deien la búsqueda de la bellesa. La bellesa és no només bellesa artística, sinó que bellesa és harmonia, proporció, equilibri. I a través de l'art, ensenyant com fer una estàtua, per exemple les estàtues gregues, que eren tan maques perquè hi havia proporció, equilibri, o la bellesa de la naturalesa, tot això, quan veus la bellesa d'una pintura del Renaixement, tot això al nen li produeix equilibri, harmonia interior. Encara que no ho vegi. Veient un quadre de Rafael,
Veia una Madonna de Rafael, per exemple, aquella harmonia de colors i de proporcions, això és sa pel nen a dins, independentment que ho entengui o que ho vegi o no vegi, és igual, com veient un paisatge, evidentment un paisatge no destruït per l'ésser humà, o harmonia de colors, treballar la teoria dels colors de Goethe, tot això ens desenvolupa com a éssers humans. Llavors ve el tercer punt, educació de la voluntat, educació de la creativitat. Ja quan parlo d'això, la majoria de mestres diuen educació de la voluntat, perquè encara al nivell mig d'educació emocional, encara, com que va venir ara fa uns anys el Daniel Goleman a escriure un llibre, sempre hem d'esperar que vingui algú dels Estats Units, també a vegades som una mica fin, no em feu dir la paraula. Hòstia, el Daniel Goleman, intel·ligència emocional, amb tots els respectes del Daniel Goleman, aneu als grecs ja parlaven d'això, els grecs parlaven de la recerca de la veritat, la bellesa i la bondat. La bellesa era l'educació emocional, però no està bé, si el Daniel Goleman ha despertat algun cap, doncs vinga, benvingut sigui. Però anem als clàssics que ja parlaven d'això, no? I els clàssics parlaven de l'educació de la bondat. I bondat, que és una paraula, ser bo, és una paraula que ha degenerat, quan dius que algú és bo, estàs quasi dient que és tonto. És bo, si ja li pots fer coses que mai es queixa. Home, doncs potser no és aquesta la bondat de la que jo parlo. Bo és una persona compromesa. Una persona que veu que al costat està patint i diu, hòstia, què puc fer? Com et puc ajudar? Què necessites? Aquest planeta està malament, què puc fer? Això és bondat. És voluntat, acció, compromís. I això s'ensenya a la infància. Just els primers anys de la vida. El més important els primers 7 anys de la vida és l'educació de la voluntat. Els nens han d'aprendre a fer. És igual que un nen de 6 anys no sàpiga llegir, sumar, restar, escriure. És igual, no ho necessita. I molt menys tenir tabletes i ordinadors. Si per favor no els hi feu mal la canalla d'aquesta manera, amb tants ordinadors, tanta tonteria. No ho necessiten. Abans no hi era i vivien bé, no ho necessitàvem. Ens ho fan creure perquè forma part del procés. És que el nen necessita l'ordinador a classe. Si no fos cas que li passés l'edat. Veus nens de 2 anys amb una tableta. No, és que fan jocs i així són més intel·ligents. No ens en donem compte de les barbaritats que estem fent. Deixa estar el nen. No els hi feu mal. Com deia Hipòcrates, el primer pare de la medicina, el primer d'un metge és no fer mal. Bueno, el primer d'un mestre també no fer mal al nen. I els pares igual. El nen ha de jugar. Un nen ha de jugar. Un nen, els primers 7 anys de la vida, imita els pares i els mestres. I han d'aprendre a actuar. I un nen ha d'aprendre a cuidar l'hort. I ha d'aprendre a fer pa. I ha d'aprendre a fer galetes. I ha d'aprendre a netejar els plats i a fregar el terra. I el nen és feliç fent-ho. Els nens quan fan són feliços. I es desenvolupen i se'n donen compte que són certs creadors. I això els motiva per la resta de la vida per tenir interès per aprendre. Primer ensenya a fer. I quan aprenen a fer ja tenen interès per viure. I els nens que fan ja ni demanen la tele. Hi ha pares que però els nens els hem de prohibir la tele. No, no els has de prohibir. Has de fer que no els interessi. Has de fer que el nen tingui prou coses interessants, que ell és l'actor de la vida, no sempre el subjecte passiu mirant la tele o mirant l'ordinador. Bueno, avui quina voluntat eduquem dels nens, aquest dit, que és el ratolí de l'ordinador. Perquè fent així a l'ordinador el món ja en ve, ja no en cal fer res. I ara inclús per què han d'escriure si escriu l'ordinador? Sí, no ens en donem compte del que suposa. A mi em feien escriure amb unes plomilles, havia un tinter, a la taula de fusta un tinter, tenies que sucar i fer cal·ligrafia. Per què era important la cal·ligrafia? Perquè et feien fer una lletra que no la teva. Tenies que dominar la voluntat. Hòstia, no em surt. Hòstia, que tapo el paper. Això t'ajuda a desenvolupar la força de voluntat que de gran et permetrà actuar en el món. Per això és important. I els nens han d'anar a l'escola caminant. No amb el 4x4 dels pares. No, però no fos cas que el nen es cansés. Doncs que es cansi, que acabi rebentat al final del dia, perquè és l'edat que ho han de fer, s'han de moure, han d'actuar, han de jugar. O és que no caigui de l'arbre. Els mestres, no, el nen que no pugi l'arbre, que si cau, els pares ens demandaran. Que caigui de l'arbre. Jo sempre anava ensangrentat dels genolls de tot arreu. Home, ja que no es mati. Però deixeu, tot això ens prepara per la vida. Els hem anul·lat. O sigui, els tenim allí en cotofluix, pobrissó, pobret el nen, no li aixequis la veu. Ja no tinc fum un mastegot com feien abans, que això no s'ha de fer. No s'ha de fer. Però bueno, a vegades hi ha gent que els anava molt bé un mastegot. No s'ha de fer, Però dir, hosti, però hi ha nanos que sembla que t'ho demanin, No, pobret, no, el nen, tal, pobrissó, que no s'esforcin, que no... No, els nens s'han d'esforçar, han de patir. Lo adequat a l'edat.
Patir no, però esforçar. Han de saber que la vida és esforç i que el ser humà, esforçant-se, es supera a si mateix, i això els agrada. Hi ha un experiment, una experiència, va passar a Nova York amb famílies d'immigrants, la tercera generació dels que anaven a Nova York. Aquest, segona vegada, heu vist les pel·lícules d'Elia Kazan, aquelles pel·lícules encara en blanc i negre. La primera generació que emigraven d'Itàlia, que l'important era poder arribar, que els deixessin entrar, establir-se i tenir un treball per poder menjar, no? I ho van aconseguir, es van establir. Hi ha un barri a Itàlia, a Nova York, que es diu la Little Italy, no sé si heu estat, barri petit o barri llatí, no? I es van establir comerços i tot això. La segona generació, agafant l'impuls dels pares, van treballar més, es van establir, es van aposentar bé i van fer calés. Error, m'han dit. Ara que estem bé, que els nostres fills no hagin de passar el que van passar a nosaltres. No, error. Què van passar? Per un dia, nanos de 14, 15, 16 anys, amb bates de béisbol, van destruir tot el barri, a cops de bates de béisbol, amb una violència, hosti, clar, quan es va presentar tot, doncs han d'anar al psicòleg i tal. Sabeu que va sortir? Sabeu d'on sortia la violència? Diu, és que no ens deixen fer res, ens han solventat la vida, no hem de lluitar per res, no tenim cap ideal en aquesta vida per lluitar, ens ho han resolt tot. No, és que el nen no s'hagi d'esforçar. No, home, no, clar que s'ha d'esforçar, clar que s'ha d'esforçar. Llavors, estem cometent aquests errors, no eduquem això sí, llegir, escriure, multiplicar, dividir, ordinadors, intel·lectual, però al món, la gent intel·lectual, la gent intel·ligent no està resolvent els problemes del món. Hi ha molta gent intel·ligent, no els estan resolvent. M'atreviria a dir, molta d'aquesta gent intel·ligent estan creant els problemes del món. Molts d'aquests doctores de Harvard, i això no ho dic només jo, abans ho deien, hòstia, Joan, et passes, doncs mira, un dia vaig llegir el diari, hòstia, menys mal, no sóc l'únic. La majoria de gent que ha creat problemes econòmics en el món, doctorats allí, Harvard, Stanford i totes aquestes universitats, perquè és un model econòmic en el qual el ser humà no pinta res. No interessen els seres humans, interessen els beneficis. Han posat els diners i els beneficis en el centre de la societat, en el centre de la vida. I només parlem d'això. Diners, beneficis, creixement, ens hem obsessionat per això i ens hem oblidat dels seres humans. El greu és que deixem que aquesta gent segueixi governant el món i ens van movent així. Tant sí, ara cada 4 anys et deixen votar, això sí. Deixen votar i després, com deia l'amic meu, la diferència entre dictadura i democràcia és que en democràcia, abans d'obeir, cada 4 anys votes. Doncs, bueno, clar, anem fent. No senyor, hem de decidir què volem fer i ho hem de canviar i és urgent i ho hem de començar canviant a l'educació, donant-nos en compte d'aquesta triple dimensió del ser humà que s'ha d'educar als 3 nivells perquè si no, no hi haurà solució. Aleshores, bueno, és complicat perquè quan comences a parlar d'això, després al col·loqui ja ho veurem, no sé què em direu, però quan parles d'això, la gent, no, això dius, ja és interessant, ja, Joan, això que dius és maco, però si està tot molt malament, com badem, ja està, ja ens han enganxat per la por. Perquè, no ho he dit, però ho vull dir ara, tenim 3 grans capacitats per desenvolupar-nos, aquesta capacitat de pensament, de sentiment i de voluntat, que ens portarien, si ho féssim bé, a la capacitat de la llibertat, l'amor i la creativitat, però a la societat hi ha 3 contraforces que s'han infiltrat i actuen cada vegada de manera més poderosa, les veiem fora, però estan en el nostre interior, que són la mentida, jo he parlat de la veritat, però la mentida que a més genera dubtes, està actuant impunement. La segona, en comptes de buscar l'amor, busquem l'odi, la separació, no busquem l'amor, busquem el poder sobre els altres, i en tercer lloc, la por, que m'agrada més en castellà, miedo, perquè miedo vol dir miedo, por, no, miedo, o sigui, ens fan por des que ens aixequem fins que anem a dormir. Hem tingut por en aquest país durant 2 anys parlant de la prima de riesgo, que molta gent no sabia el que diu, hòstia, és que la prima de riesgo, la gent diu, vostè què creu en la prima de riesgo? Pujarà o baixarà? Però tu saps el que és, la prima de riesgo. Però perquè ens hem pensat que el món econòmic i social, que els mercats són així, i de fet quan us donen les notícies d'economia i les del temps són iguals. Les del temps posen un mapa perquè no t'equivoquis, però si no, no sabries el que estan parlant. El mapa diu, no, és que ahir van venir unes borrasques que han provocat uns aiguats, unes inundacions, que s'han endut les cases i no sé què. Ahir els mercats es van ensorrar, es van endur els diners de la gent. Avui han pujat les bolses, avui han caigut, i la gent s'ho mira, clar, els mercats són així. I ens fan creure que els mercats són així, que nosaltres no podem fer res. Que són, ens diuen, les lleis del mercat. I ens han mentit, no hi ha lleis al mercat. Això se segueix ensenyant a la universitat. A mi quan em conviden a les universitats a fer conferències d'economia, els dic, no ensenyeu això perquè això és una mentida. Clar, hi ha els professors al costat que ho dic als alumnes, després ja no em conviden més.
però almenys una vegada ho han sentit. És mentida. Els manuals d'economia que s'estan fent servir a les universitats són els mateixos que vaig estudiar fa 40 anys. L'oferta, la demanda, el mercado, el crecimiento... Això és mentida. Però no ho veieu, que és mentida. Per què us seguiu ensenyant? Diu, no, és que és el programa. Salta't el programa. Digue'ls als alumnes, podem sortir dels mercats. Jo he estat durant 10 anys treballant en banca ètica. Quan vam començar ens va dir, això és impossible, no ho aconseguireu, no és possible perquè el mercat, la demanda, no sé què, la banca... Doncs igual, ho farem, ho provarem. No, però no val la pena, no ho provis. Cony, quan algú té una idea bona, tothom s'empenya en dir que no ho faci, que no ho aconseguirà. I per això els dic als alumnes, quan tingueu idees, si us diuen que no ho aconseguireu, animeu-vos, que vol dir que aneu per bon camí. No ho aconseguiràs, no ho aconseguiràs, però ja està fet. I creixent de manera espectacular. Qui ho diu que no es podia? I estem al mercat i no hem de fer les aberracions que ha fet la banca. Qui ho diu que no podíem? També pensava que creixerien més perquè tota la gent amb consciència pensaria que venien. Això sí, tinc milers de persones que em truquen i diuen que em recolzen. Amics, Joan, ànim endavant, jo et recolzo amb la banca ètica. Dic, ja t'has fet client. Diu, no, el client de la Caixa de Santander, però jo et recolzo. Dic, cony, quasi m'estimaria més que el recolzessis amb ell i et fessis client nostre. Diu, no, però m'ho estic pensant. M'ho estic pensant, tinc un amic que fa 8 anys que s'ho està pensant. I quan si fotràs una tesi doctoral sobre el pensament de la banca ètica. Pensem massa, però no actuem. No, xerrem i parlem i discutim, però no actuem. Som incoherents. Tenim una esquizofrènia entre el pensament i els sentiments i el que estem actuant. No sé si la paraula és esquizofrènia, la paraula tècnica, m'és igual. O bipolaritat o no estem bé. Parlem, diem, però fem el contrari. I permetem que es faci el contrari, amb els nostres diners i això és perquè l'educació no l'han fet bé. Llavors és urgent una educació i veure aquestes amenaces que ens venen. Jo que aquí tenim el patró de Catalunya, Sant Jordi Maldrac, és un model exacte. Sant Jordi és aquell cavaller, el jo humà que no té por de res, ni por ni es deixa enganyar per les mentides que ens estan enganyant impunement. Clar, llavors ja dubtem de tot, tanta mentida, clar, és que vés a saber. Hi ha gent que diu, això de la banca ètica, vés a saber si ho ètics. Una banca pot ser ètica, em deien, una banca, no és un oxímoron, em deien, córrer corrents al diccionari i buscar oxímoron, no havia sentit mai a la vida. Ara que estava en banca ètica, tothom deia si era un oxímoron. La banca pot ser ètica? No ho sé. Sou ètics vosaltres? Perquè si sou ètics no permetreu que amb els vostres diners es faci segons què. Llavors tothom encantat. Ara ja la gent al final de les conferències venia, felicito per la banca ètica, demà et faràs client. És que, bueno, demà no ho sé, ja m'ho pensaré. Pensem, no actuem, però repeteixo, el fallo és per l'educació de la voluntat. Per tant, l'important, si els estats no es posessin en l'educació dels nens, perquè no s'hi han de posar, perquè no hi entenen, ni tenen dret. L'estat, un govern ha de garantir una bona educació per tots els nens, això sí. No una educació pública, com es diu. Jo demano una educació gratuïta, això sí. Però pública, que vol dir que el governant de torn em diu com hem d'educar els nanos. I si ara ve un govern de l'Opus i diu que els nens cada dia han d'anar a missa i a rosari? Ah, no, això no. Ah, cony, no. Pública, doncs el que mana pot decidir com hem d'educar els fills. No, això és una responsabilitat dels pares i dels mestres, que són els que hi entenen. Els mestres són els professionals de l'educació que, juntament amb els pares, que són els implicats amb els nens, quin tipus d'educació volem. I ja veuríem quin tipus d'escoles estan creant éssers humans autèntics. Éssers humans no només en pensaments, sinó amb sentiments, amb un equilibri emocional, gent bona que s'implica per canviar el món. Això és el que tindríem, i no ho estem fent. Bueno, a vegades envien algun polític a Finlàndia, ara està de moda Finlàndia, tothom se'n va a Finlàndia. Jo no sé què hi fan, es deuen fotre tot el vodka de Finlàndia, perquè tornen aquí i no n'entén res, perquè a Finlàndia no aprenen a llegir i escriure fins als 7 anys. Però ven aquí, escolta, saps què farem? Li posarem un ordinador al nen a la classe. Però si allí no ho fan, què és el que heu fet a Finlàndia? Llavors, hem de lluitar realment, i ara ho dic, faig una mica de broma perquè el tema realment jo ho veig tan tràgic que si no fas una mica d'humor és feixuc. El que està en perill en aquests moments ja no és el tema del canvi climàtic, el tema de la pobresa, perquè tot això inclús es pot arreglar. Ves que no vingui, quan sento parlar del nou orden mundial, jo ja tremolo. Que no vingui algú i ens ho arregli tot. Però a canvi, titelles, que com tal que obeïm i fèiem el que ens diguin, i que no puguem decidir mai més el que volem fer, ni com, ni quan, ni on, a canvi d'això que ens garanteixin el pa i ens garanteixin una mica de tranquil·litat. Hi ha gent que ho firmaria ara. I renunciarem a la nostra condició humana. El que està en perill és el ser humà. El ser humà aquest lliure creador. I ens estan convertint cada vegada més en titelles.
s'estan posant amb l'alimentació. He arribat a veure barbaritats pagades, evidentment, dient que l'alimentació ecològica és perillosa, que millor els transgènics. Monsanto, que és una empresa brutal, està destruint el món, està comprant governs sencers. A Colòmbia estan perseguint la policia els pagesos que fan servir les seves llavors, perquè van treure una llei que han de comprar Monsanto, perquè han fet creure, han comprat alguns científics, que el transgènic és el millor, no l'ecològic. S'estan posant en la medicina homeopàtica, les grans empreses farmacèutiques, perquè el que volen és que estiguem permanentment malalts comprant els seus productes, etcètera, etcètera, etcètera. I anem aguantant, o sigui, anem dient que sí, bueno, jo què vols que faci, què vols que faci? Hòstia, rebel·lant-nos, canviar, dir jo no. Com ho faré? No ho sé. Per d'entrada us dic, sols no podem, però ha d'haver un canvi personal de costums, de consumir productes de proximitat, ecològics, treballar en banca ètica, una educació que eduqui el nen humanament, reivindicar les humanitats. Perquè molts pares diuen, sí, tant, per què serveix tot això? No, coses pràctiques. Vosaltres no, que sou gent conscient que ha vingut a conferència, ho hem dit abans. Però voleu dir que no heu caigut alguna vegada amb la trampa aquesta? Coses ben pràctiques que surtin ben preparats? No us ha mogut la por que el nen surti ben preparat i trobi una bona feina? Si trobi una bona feina no serà feliç. Que la meitat de la gent ha d'anar al psicòleg. S'han doblat la venda d'ansiolítics i tranquil·litzants, que no anem bé. Psicòlegs, coachings, tothom fa coaching ara. L'altre dia diu que són més gent donant coaching que rebent-lo ja. Però no ho veieu que no funciona. Hem de canviar-ho. Hi ha maneres de fer-ho. Hi ha maneres. S'ha de mirar. La pedagogia, jo la que conec, a mi de vegades els que m'han convidat la pedagogia Waldorf. Per què? Perquè en cada lloc és diferent, respecta la diferència del ser humà. Hi ha d'haver un respecte a l'individu. Som sers diferents, respectem la diferència. Interessem-nos per lo diferent de l'altre. Si ens interesséssim, hosti, aquest és musulmà, aquest és budista, aquest és ateu, que interessant, hosti, explica-m'ho, i per què ets així? I sapiguéssim acceptar la diferència de l'altre, interessar-nos per l'altre, no tindríem els conflictes que tenim, perquè creixeríem mútuament. Però posem traves, seguim aquí, i no funciona, i seguim. Per això ens poden seguir manipulant, perquè la gent que està movent els fils del món, ja no ho dic només jo, els propis governants ens ho han dit, el president Rajoy, Zapatero, han dit davant de les càmeres de televisió, els mercats financers ens manen. Ho van dir davant de la tele. Si jo fos president d'un govern i digués els mercats ens manen, a continuació diria, per tant, he de dimitir. Perquè no pot ser que els mercats financers em manin. No, i van ser honestos, van dir la veritat. Però si em manen els mercats financers, per tant, com que no puc fer el que vosaltres m'heu manat, jo tinc que dimitir. O ajudeu-me que no em manin els mercats. Això és el que tenien que dir. No hauríem de permetre-ho. Però com que ens pensem que això és així, que no es pot canviar, hem acceptat el model i per això és tan fàcil manipular-nos. Ara ens fan comprar, l'altre dia, el Black Friday, tothom com a bojos comprant. Hòstia, però estan... I ara, doncs, Colònia, segur, perquè si fan aquests anuncis cada any n'hi ha més, és perquè a vegades venen més perfums. I si demà en comptes de perfums ens volen vendre ampolles d'aigua octogonals de color vermell, doncs les comprarem, perquè ja és tan fàcil, perquè contracten a psicòlegs que saben lo malament que estem per dins, lo buits que ens sentim espiritualment, perquè l'essència del ser humà no és només física, és aquesta essència, jo li dic espiritual, dieu-li com vulgueu, és a dir, que diu, digues holística, jo li dic espiritual, que vulgui dir holística, li digui holístic, aquesta essència de llibertat, d'amor, per mi això és espiritual, perquè no és material, això ho hem deixat de banda, no ho estem alimentant, llavors ens sentim tan buits per dins que hem de tapar el buit com podem. Com el tapes? Comprant. I això ho saben els psicòlegs, que com pitjor estàs, més tendència compulsiva a comprar. Si fins i tot hem creat un verb, el verb anar de compres, és anar, guió, de, guió, compres. En anglès li diuen shopping. No ho heu vist mai, que és un verb, es conjuga com tots els verbs. Sabeu que en gramàtica es fa subjecte, verb i predicat. Doncs aquest verb igual, subjecte, jo, verb, vaig de compres, predicat, a veure què trobo. I anem de compra aquests dies, i anem mirant botigues, mirant què trobem, i dius, hòstia, he estat tota la tarda donant voltes i no he trobat res. Hòstia, la passa és grossa, Però fixeu-vos, per això volia portar l'estit, ho veieu com ens estan movent? I demà ens diran això, demà ens diran allò. Per què? Perquè no estem cultivant el que pot ser lliure. El veritable jo, el que realment pot decidir la seva vida.
el que és creador. Nosaltres no sé si ens arreglarem o no, però hosti, respectem els nens. Cada generació nova, cada nens, aquests nens que tenen capacitats que no teníem els altres. No diem que s'adaptin, no els demanem que s'adaptin a la societat. Jo els dic, no us adapteu, aquesta societat està malalta. Si us adapteu acabareu malalts. Sigueu vosaltres mateixos, ajudem-los a que siguin ells, a que treguin el que nosaltres no hem sigut capaços de treure. Potser ens ajudaran ells a nosaltres. Cada nova generació, si els deixem, porten idees creatives. Això és educar, deixar que siguin ells, no el que algú ha decidit que és el plan escolar, que és el que s'ha de saber. No és això educar. El dia que tornem en aquest concepte d'educació començarem a resoldre els problemes que avui tenim. Mentrestant la cosa seguirà complicada. Molts ho estem fent, camins n'hi ha, maneres de fer-ho n'hi ha. Llavors jo us recomano, us animo a que busqueu això, que ho descobrim i que tinguem el coratge de lluitar per canviar el món, perquè així realment no pot seguir. Gràcies. Hi ha un micro que em feien senyals que ja era l'hora i llavors ja era una mica així. Però ara farem col·loqui, o sigui, mentre no us canseu, hi ha un micro aquí damunt, si ho voleu passar a la gent. Preguntes, comentaris, crítiques, no masses, però alguna cosa. Perdó, tu volies dir alguna cosa abans, no? Acabar? O quan acabem el col·loqui? A l'acabar. Si m'has dit que volies dir alguna cosa, o alguna pregunta, un comentari. Bueno, com que encara no pregunten, doncs gràcies, Joan, per la xerrada que has fet. I també us volia dir que allà fora ja l'envíem amb una taula perquè a finals de gener en Joan farà un seminari aquí al Seminari de Vic, de 2 caps de setmana, i allà hi ha informació. Serà ampliar més sobre el tema. Bueno, jo em dic Jordi, Joan. Som clients del Triadors. Jo no he parlat del banc, jo no he fet propaganda. Jo soc un d'aquests psicòlegs, treballo de psicòleg, soc un d'aquests psicòlegs que s'ho troben amb canalla i a les famílies. I només hi ha el comentari, no sé si es trobo algú altre, del sol que la decepció que et vas enduent dia a dia i al final t'arribes a recol·locant, tens unes idees i veus que al final t'acabes col·locant en el teu món més petit, estàs allà còmode i com a mínim vius. Perquè si vols fer gaires coses, la decepció és massa gran d'aguantar i només volia compartir aquest comentari amb tothom. Sí, però... I això ens passa, abans sembla que ho he comentat, però molt de passada, però crec que cal insistir, és a dir, perquè ens necessitem molt. O sigui, en aquests moments, això és un combat. Jo ho presento sempre com un combat que estem vivint, un combat no físic, un combat espiritual, per dir-ho així, de tots contra tots, i fixa que a més en el cine i en l'art s'està reflectint. Per què té tant èxit la Guerra de les Galàxies o El Senyor de los Anillos, no? Perquè està reflectint aquest combat, no? Que és un combat interior. Aleshores, sols hi ha una part de soledat que ha de fer un treball cada un individual per conèixer realment qui som, quines capacitats tenim i per veure quin sentit té aquesta vida, si és que el té, que jo crec que el té, si no no vindria a fer una xerrada, i hosti, com podem desenvolupar, perquè això ho hem deixat bastant davant en les últimes dècades, i com amb el diàleg ens podem recolzar mútuament. Perquè jo que passo la vida donant conferències per Espanya i per Llatinoamèrica, som molta gent que compartim uns ideals, uns valors i que estem disposats, però ens pensem que som pocs i estem molt aïllats. Ja sé que tenim Facebooks, Twitters, internets, però estem aïllats. Sí. Perquè per mi comunicar-se és trobar-se humanament i si un té un problema... L'altre dia m'explicaven un grup d'amics que es trobaven un cop al mes per fer un dinar de diverses empreses i l'última comilona que van fer, no ho dic perquè mengessin molt, sinó un dinar i jiji, jaja, i passant-s'ho bé, que es troba i tal, l'endemà una es suïcidava. I cap de la resta, em sembla que eren 8, els 7 que van quedar, diu, cap d'ells va ser capaç de veure que ell estava tan malament que l'endemà es suïcidava.
perquè no estem pendents uns dels altres. Ens trobem, però no hi ha un interès real d'uns pels altres. Llavors, si no ens trobem més, però no per internet, sinó trobada humana, compartint, no sé, una xerrada com l'avui, o un diàleg, una cosa, ja no tan xerrada, perquè això jo xerro, escolteu, sinó trobar-se i compartir. Si això no es fomenta i ens ajudem, és desesperant, et sents sol, però no som, com diu aquella cançó del Raimon, som molts més dels que volen i diuen, som molta gent, però ja se n'encarreguen que ens distraiem amb altres coses i que no ens trobem per compartir. Doncs no vull tornar a coses quan era jove, perquè sembla que allò, les batallites de quan jove, però me'n recordo una de les coses que feien Cinefòrum, per exemple, una pel·lícula, després col·loqui, o sigui, alguna que ens faci compartir i dir, hosti, que no ens la clavin tan fàcilment com s'estan fent. Però sol, realment, un pots arribar, mira, saps què et dic? Doncs això, mira, si tinc salut i treball, em limito els meus i vaig tirant... I fas el que pots. El que pots. Però arriba un punt que dius... M'he cansat d'entrevistar-me amb mestres, m'he cansat. Però no podem tirar la tovallola, perquè això és un combat de dir... I la solució és, hosti, més diàleg, més trobada, no desanimar-nos, i per això dic que és un combat i de llarga durada, això acaba de començar. Vull dir, la Tercera Guerra Mundial jo crec que ja ha començat, no és física, també hi ha guerres, però és aquest desconcert, aquest caos mundial que s'està creant a través de l'economia, i això no és casual, això no és casual. El propi aquest terrorisme islàmic que està sortint tampoc és casual, no vull entrar en temes que avui no toquen, però llegiu coses que, per exemple, Daniel Stulin, aquest exagent de la KGB, he parlat també del Club Bilderberg, tota aquesta gent que... Però poden moure els fils perquè renunciem a ser nosaltres. Llavors, si no dediquem, igual que dediquem un temps a menjar i a dormir i a fer esport o no, no un temps de treball interior, de veure les pròpies capacitats. O sigui, necessitem més capacitats de les que avui estem utilitzant. O sigui, el món s'ha complicat tant que ho traiem tot el potencial o no ens en sortim. Podem sobreviure. I per fer això es té que dedicar un temps diari a un treball interior. Diari, Mira, no fa gaire, en una escola de negocis molt important de Barcelona, de les més conegudes, un grup de professors que els vaig fer una xerrada, es veu que els vaig tocar la fibra, diu, hosti, el torn de preguntes, diu, Joan, què podríem fer nosaltres com a professors per ajudar a millorar el món, no? I em vaig quedar uns segons pensant, no pots contestar a bote pronto, i dic, mira, jo crec que el més important, el que us recomanaria és que cada dia al matí quan us aixequeu dediqueu una hora a silenci, meditació i treball espiritual. Es van quedar així i diuen, bueno, vale, però volem dir alguna cosa pràctic. Dic, no, això, pràctic, el més pràctic que crec per vosaltres és que cada dia que una hora al matí o a la nit, però a la nit vas cansat, a silenci, a trobar-te per dins, meditació, treball espiritual, en general, espiritual, no vull dir religiós necessàriament, sinó de búsqueda de sentit, perquè això et connecta amb tu i descobreix, i ho dic per experiència pròpia, porto quasi 40 anys fent això, i descobreixes potencials que no sabies ni que tenies, i això no s'ensenya estudiant matemàtiques, ciències i gramàtica, és descobrint el propi potencial. Doncs és fonamental fer aquest treball interior i un treball de crear, jo li dic, de crear aliances, comunitats, gent que fem, que no vol dir que ho fem tots junts, però sapiguem que hi som i compta amb mi i fer coses de tant en tant, perquè això dona molta força i dona molt ànim i molt coratge. Sol et desanimes, no? Jo, per exemple, que faig bastantes xerrades a les universitats, els hi poso els exemples, perquè els hi agrada, de la pel·lícula aquesta, El Senyor dels Anells, no? La tercera, jo no sé si l'heu vist. La tercera, El retorno del rei, home, és una obra clàssica, des d'aquestes que ni que passin els anys segueix sent vàlida. És el combat, sempre és el combat també com el de la Guerra de les Galàxies, però a la Guerra de les Galàxies hi ha massa màquina, pel meu gust, no? Masses maquinetes i pistoles. Aquest és més directe, no? En aquella pel·lícula hi ha un combat final, els que l'heu vist, que hi ha un exèrcit d'orcos, que a més ja ho veus, són els dolents, perquè són lletjos de nassos, són els dolents. Allà està claríssim, no? El que potser no veiem és que aquests orcos també els portem a dins cada un de nosaltres. Això és un altre tema. Hi ha un exèrcit que fins el que et dona l'horitzó, tot, milers i uns mamuts gegants i unes bèsties i tal. I a davant què et trobes? 4 hobbits, un enano, un elfo i uns quants humans. Llavors, hosti, vaya papara, què et diuen? Hosti, com lluitarem contra aquest exèrcit? Què els dic jo als nanos? Dic, no, què hauran vist en aquesta comunitat tan senzilla que necessiten muntar un exèrcit així? Fixa't que, clar, hi ha molt simbolisme en l'obra de Tolkien, no? O sigui,
un enano, uns hobbits, un elf, quan els diferents som capaços d'unir-nos en comunitat, la comunitat de l'anell que diuen, ja pots posar exèrcits davant que això és indestructible. Aquesta és la imatge. Llavors, en forma de pel·lícula o una novel·la escrita, però això és el que necessitem avui. Treball individual intens, però crear comunitats, però en compte de comunitats creem conflictes. Com us deia abans, hi ha conflictes a les escoles entre els pares i els mestres, entre els propis nens, entre els pares i els fills, entre els germans. Ahir em deia un amic que el pare s'està morint i els germans no es parlen, i el pare està morint del disgust que els germans no es parlen de fa no sé quants anys. I tots tenim, segur que tots tenim l'excusa i segur que tots estan convençuts que la culpa és de l'altre. Convençudíssims, no? Però incapaços de buscar, i avui necessitem retrobar-nos com a éssers humans. Sortir una mica del nivell emocional de simpatia, antipatia, m'agrades un cos malament, i buscar la dimensió transcendent. Tu qui ets i què estàs fent aquí? Quin sentit té la teva vida? I quan busques a l'altre com a ser únic, individual, més enllà de la simpatia i l'antipatia, ja és una màgia, canvia. Això a vegades a la gent els recomano a les empreses treballar amb el que et cau pitjor de l'empresa. Per què et cau tan malament? Tu que ets psicòleg ho sabràs millor que... I quan descobreixes moltes vegades allò que et posa tan nerviós de l'altre, quan ets capaç d'observar-ho objectivament, sense emocions, descobreixes que et posa tan nerviós perquè hi ha coses aquelles que tu no les tens transformades. Llavors, hi ha d'haver aquesta búsqueda, si no, realment és decebedor i la gent al final tira la tovallola i doncs, anirem fent, però ja no n'hi ha prou anar fent. O sigui, la gent que treballa amb el costat del mal, per dir-ho així, potser direu que soc molt èpic, grans bancs, grans empreses petroleres, grans empreses farmacèutiques, grans empreses elèctriques, entre ells treballen com a germans. Treballen en un nivell de comunitat que ja el voldria tenir jo. Però a més us sorprendríeu a alts nivells quins vincles tenen a nivells, no sé si dir-ho espirituals, esotèrics o de coses rares. O sigui, ells sí treballen units i s'ajuden. Doncs els altres ens podem discutir, jo he vist discutir a un grup d'ecologistes, de distribuïdors de productes ecològics, que hi havia un que els proposava fer la distribució conjunta de tots per estalviar-se diners, pagar millor el pagès, contaminar menys i tal. No es van posar d'acord per temes ideològics, no? Que tu ets més d'esquerres, jo de dreta, tu ets catòlic, jo soc ateu. Ves al carall. O sigui, que l'important és l'altre. Doncs, si no aconseguim això, realment serà decebedor i ens resignarem a que finalment algun gran líder mundial faci un nou ordre mundial en què potser no hi haurà ni guerres ni fam, però serem peces, que per això la guerra de les galàxies torna a estar de moda. Quin és l'ordre que volen crear els de l'imperio? Tots autòmates. Tu has de fer el que et manen, obeir, no et faltarà menjar, però m'has d'obeir i has de fer el que jo et dic. Doncs jo no vull. Prefereixo passar gana. Com deia Federico García Lorca, no em donguis un pa, dona'm mig pa i un llibre. Jo vull lluitar per la llibertat, perquè no vull sobreviure físicament, jo vull sobreviure espiritualment amb la dignitat humana. I això és la lluita que hem d'estar, i si no ens ajudem és complicat. És complicat. Jo t'entenc el que dius, perdona que m'he enrotllat massa amb la resposta, perquè tinc tendència a enrotllar-me, però ens necessitem i hem de crear comunitats de discussió, de treball, de recolzar, no caure en la confrontació. En seguida caiem en la confrontació, caiem en la crítica. La crítica mata les relacions humanes, perquè crítica és, jo no et critico a tu, criticaré a tots de tu, menys quan tu tants i dius, calla que bé. Jo també he estat en una escola, en reunions de pares, calla que bé aquest, calla que bé l'altre. Critiquem, però dic, escolta, mira, voldria parlar amb tu perquè hi ha una cosa que em posa dels nervis i m'agradaria poder-ho resoldre. Això és el coratge. Vull parlar amb tu perquè hi ha alguna cosa que no porto bé i m'agradaria resoldre'm. No tu ets això, sinó hi ha alguna cosa que em fa sentir malament. Quan això ho planteges en una empresa, en una escola, en un lloc, hòstia, és el principi de la resolució del problema. Perquè t'interessa l'altre, doncs, com tots els que estem aquí, tenim una vida, tenim unes necessitats, tenim unes il·lusions, a tots ens agradaria entendre el sentit de la vida, a tots o a la majoria ens agradaria saber, i quan em mori això, amb què quedarà? On anirem a parar? Hi ha alguna cosa abans de néixer? Hi ha un plan per la vida? Totes aquestes respostes que són les que ens donarien un altre tipus de relacions. Però si ens limitem només a sobreviure de guanyar diners per consumir, estem reduïts. No, digues. No em referia tant al sobreviure dels diners, sinó en el poder, fins a quan arribes tu actuant. Jo treballava amb equip i mira, estava en una empresa social, ara, i fa 2 dies, doncs, tant que t'escanyen, de tant que t'escanyen ho deixes, és una empresa social. La decepció que tinc per dintre, ja, en particular, però fa 2 dies, una empresa que tracta amb persones i que ho fan molt bé.
t'escanya. Clar. Perquè es centra en... Sí, sí. Fa molts anys, i dius, ostres, això i tot també. Ja està, Sí, sí. Per això. Bueno, intentaré ser més breu amb la resposta. Ja està, una pregunta. Sí, no. Digues. No, passaré. És que els del fons no sé si ho senten. A més, com que ho graven, pels que ho graven per internet. Bona tarda, jo em dic Paula, i jo només volia agrair-li perquè jo tenia la sensació que estàvem sols. Llavors, a veure gent, no sé, jo tinc esperança de que no estem sols. I passo a una petita cosa en particular, i és que estem en un tema de bullying a l'escola, i ho intentes, i lluites, i saps... Jo soc mare, soc educadora, soc una simple educadora dels més petits, estic completament d'acord amb vostè, que el més important són des de petits, que ja quan volen canviar els adolescents ja anem tard, llavors que quan diuen és que jo no sé on sortir, no? Que s'ha sortit del bolet, no, el bolet no surt, el nen s'ha vingut fent, llavors quan te trobes en aquesta situació és molt complicat, però jo soc gallega, soc celta i soc guerrera, i si estem en guerra, doncs ells fan la guerra amb les armes, jo faig la guerra per un món diferent. Jo tinc un fill que, com totes les mares, penso que és diferent, perquè és excel·lent de persona, jo crec que és persona. És molt bon matemàtiques perquè és el seu, però intento que sigui una persona, jo vull una persona de futur, i jo aportaré, el que jo aportaré és ell, i ell aportarà el seu treball, no sé què us vull dir. Llavors, només agrair-li perquè és això, jo estic molt contenta, jo no el coneixia de res, no havia sentit parlar de vostè, jo només em sonava lo de Waldorf per una cosina que em va parlar, i agrair-li això, i que li donem una mica més de publicitat quan fan aquestes coses, perquè no arriben les coses. Això ho hem mogut molt avui, Fins i tot jo, que no sé fer anar a internet, he mogut coses per internet, però bueno, Déu-n'hi-do la gent que hi ha. I després, com que ho hem filmat, correrà per internet, i això ja, després ja ho veuran, no? Em pots parlar de tu, em parles de vostè, millor de tu. Del tema del bullying, la meva opinió, igual que el tema de la droga, que és un tema molt fort, també és un tema que s'està tapant. Jo vaig estar el mes de febrer a Barcelona, la Generalitat, la Diputació, sobretot la Diputació de Barcelona i la Generalitat van muntar una jornada a les llars Mundet sobre drogadicció juvenil, tot un dia o un dematí, no recordo. I em van convidar a fer una xerrada sobre les drogues i un dels terapeutes, jo vaig ser l'últim, entre altres coses perquè venia de Madrid i arribava amb el temps just, i aquest terapeuta deia que ja no puc parlar de percentatges de nois que es droguen. He de dir que molts pocs joves de 14 o 15 anys no han provat les drogues. Llavors la meva ponència vaig basar la droga com a búsqueda espiritual del nen. Si els nens busquen amb la droga, no plaer, perquè la droga no dona plaer. Moltes vegades molt malestar. La droga porta un altre nivell de realitat. I els nens necessiten una altra realitat que no els estem donant. I això té a veure amb la violència infantil, crec jo, és una opinió meva, potser seria una altra xerrada, no tenim temps, però quan ets violent a la vida? Tots a vegades hem tingut atacs, potser un ho controla, però a vegades tens violent. Quan hi ha alguna dins ja no pots més que et sents i rebentes, no? Els nens porten aquest impuls d'individualitat molt més gran que abans. Necessiten ser ells mateix i necessiten connectar amb aquest sentit de la vida. En aquesta dimensió que jo estic dient espiritual, ja sé que a la paraula espiritual hi ha gent que els hi molesta, però espiritual vol dir que no és material, que és una altra cosa, és això que he parlat, no? Com que això no s'està donant, i tot el que els estem donant és notes, competitivitat, hosti, el més important per ells, clar, ells no se'n donen compte el que és que els fa sentir malament, però alguna que necessiten no ho estan rebent, llavors uns esclaten amb violència cap als altres i uns cap amb ells mateixos, perquè la de nanos que s'estan suïcidant no us ho perdeu. A Barcelona La Vanguardia fa uns anys va portar, a mi m'ha estranyat que ho traies La Vanguardia pel pacte de silenci aquest que us deia. A Barcelona ciutat, potser ja fa 5 o 6 anys, la primera causa de mort de la població que té entre 15 i 45 anys és el suïcidi, a Barcelona, una ciutat que és la que es viu millor del món. Però per què una suïcida? Per desesperació. I suïcida gent, coi, la Cristina Onassis, la dona més rica del món, ho tens tot, però la teva vida no té sentit, no t'han donat res que doni sentit a la vida. Llavors això provoca violència, perquè a més estan educant els nens uniformement. I a més els tenen quiets a classe, i quan es mouen tenen un síndrome de no sé què. Ara tots són síndrome, TDAH, JLM, no sé, síndrome no sé què, cony que el nen es mou massa, pastilla perquè no es mogui. Aquest nen està massa quiet, pastilla perquè es mogui. Ens han tornat bojos.
I com no voleu que siguin violents? Jo, amb el caràcter que tinc, ara jo trauria una espasa i tallaria caps. Doncs segur que seria violent, però de contundència, els més bons, els més violents, perquè tot aquell potencial que porten, com vols que el treguin amb aquesta educació? Doncs que és normal, la culpa és nostra, o la responsabilitat és nostra. La paraula culpa no m'agrada, responsabilitat és nostra. Els estem donant una educació perquè no els interessa res el que els estem donant. No, has de lluitar, has de competir, les notes, vol dir, si un treball, llavors el treball serà competitiu, i si ets molt competitiu i tens sort guanyaràs diners. Com voleu que els interessi això? Desconnecten i fora, droga, velocitat. Per què van a 200 per hora per la carretera? Hosti, és que et mataràs, si els és igual. Aquest és el tema. Llavors, el problema és una educació que no contempla el ser humà en totalitat. Clar que són violents, i cada vegada hi haurà més violència fins que no alimentem allò que necessiten a dins. Per això deia, la barbaritat més gran que hem fet és anar traient les humanitats. És la barbaritat més grossa que hem fet. Les èpoques d'esplendor de la humanitat han sigut les èpoques d'humanitats. Mireu el Renaixement, un coneixement universal i tal. I ara sí, un coneixement, no sé per què li diuen la universitat, l'haurien dit la parcialitat. Un fa una carrera, el que has fet? Biologia. Així tu ja entendràs dels ocellets. No, jo m'he especialitzat amb les fulles de gerani. No em preguntis dels clavells perquè no hi entenc. Fulles de gerani, sóc un especialista. Que està molt bé, però hi conyido la més. No sap res, Per què els que fan medicina no estudien filosofia o art, o sigui, humanament? Llavors, no ens estranyi la violència, la droga, jo almenys la ponència que vaig fer ho vaig poder argumentar una mica més que aquí, perquè això és un col·loqui, però és una recerca espiritual. Però, com que és una època que tot ha de ser ràpid i sense esforç, no vull fer el treball per percebre una altra realitat que hi és, que costa un esforç. Droga que així veig. I bueno, i ja no et dic, no només nanos, gent gran que s'estan fotent drogues i peyotes i ayahuasques i no sé què, ai, se'm prenc això i veig no sé què. Pots veure Llúcia, és igual, però veus, jo també veig el món i no l'entenc, no n'hi ha prou en veure. Ha d'haver un treball, però en el fons és una búsqueda d'algo més transcendent, per mi, En tot cas, això seria un tema d'un altre debat, una altra xerrada, però allí com a mínim els hi vaig plantejar el tema, els vaig deixar una mica així dubtosos. Tractaven el tema de la droga a nivell jurídic. Què m'importa a mi jurídic? Però què en treus de jutjar els nanos? El tema és per què se'ns estan drogant? Perdona, o per què nanos nascuts i educats a París, Londres, Barcelona, Madrid decideixen fer-se de l'estat islàmic i immolar-se? Si ara bombardejarem Síria, bombardeja el que vulguis, cada dia te'n sortiran més. Van dir, l'altre dia els diaris, però no sé quants mils de nanos nascuts i educats aquí que troben més ideal anar a fer això que tots els ideals que els hem donat nosaltres. Això ens hauria de fer pensar com a fracàs de societat educativa. O és que els hem menjat al tarro? Ja, nosaltres també l'estem menjant al tarro. Diem que han de treballar a fer això, que s'adaptin a aquest model. I si no som capaços de fer una autocrítica i tenir el coratge de canviar-ho, vindran molts més problemes que ens faran despertar. Si la vida despertes o per voluntat pròpia o perquè et foten un mastegot. Però aquest cas del terrorisme islàmic és un tema que no s'està tocant suficientment. Clar, és que els renten el cervell, és que tal, és que els han manipulat. Llavors, què els hi hem de dir? Que el model és el d'Estats Units. Això sí, ens han manifestat perquè a París van morir, quanta gent van morir? Me'n recordo, 100 o 200. I els milers que ha matat als Estats Units bombardejant Iraq i Afganistan, dones i nens innocents, dient que perquè tenien armes de destrucció massiva, que després van reconèixer que era mentida, que ja ho sabien, no ens han manifestat dient sou una colla poca vergonya. És que destrueixen el nostre model de societat democràtica occidental. Però no siguem farsants. Quin model de societat democràtica occidental? Que és, teòricament sí, però la pràctica 1% té el del 99%. Això es diu robar. M'és igual que ho facin legalment. S'han apoderat d'algú que no els hi toca. I això és el que volem defensar. Aquesta és la nostra arma moral davant del terrorisme islàmic? Doncs els joves diuen, m'interessa més això que el vostre. Tia, doncs... I molts pares, hosti, és que el meu fill sembla mentida, jo l'he educat bé. No, jo què he fet perquè em passi això? No ets tu. Potser han de sortir aquests nanos perquè parem a pensar, què estem fent com a societat, no? Dic que seria breu i no ho aconsegueixo. Perdó. És que m'apassionen aquests temes. Una altra pregunta. Hola, Toni. Vull corroborar una cosa
la que dius des d'un punt de vista corroborado, jo que soc dels que tinc la sort de treballar del que m'agrada, no per guanyar diners, i la meva feina és cuidar la salut dels altres perquè puguin fer la seva vida, fer les seves coses d'aquest punt de vista. Soc metge de família, generals, no dels superespecialistes, sinó dels generals. I sí que he vist, amb la confiança, ara que el mossèn no està de moda i els metges de família fem una mica la seva funció, que la gent amb alts nivells de formació, no tots, general, venen a les consultes amb un alt nivell de patiment personal, gent amb èxits laborals, amb bons llocs, amb bons sous, amb bon reconeixement social, però que venen a la consulta amb patiment personal, de parella, de relació, d'empresa, que és buidor, els que s'acaben suïcidant, els que s'acaben deprimint, els que necessiten pastilles. Això és una de les coses que m'ha donat força perquè quan vaig decidir l'escolarització dels nens, escollir per una escola com la Waldorf, en què si no sabia fer arrels quadrades, m'era menys important, però esperava i suposava que li donarien les eines per la vida per no arribar a aquestes coses. I que si vol ser fuster, que sigui fuster amb tota la tranquil·litat del món i que disfruti sent de fuster, millor que no emplear de banca o altres coses més importants i després venen a la consulta amb aquella depressió. O sigui que amb això certificar que l'escolarització, com avui dia entenem, en el sentit de que dius això, no ho garanteix per res, que al revés, que gent senzilla però que ha tingut una vida emocional correcta i normal amb feines senzilles, tenen un bon estat emocional, personal i de relació amb els altres, i no fa falta que sigui treballar des del punt de vista, no? Es que aquí cursos i he anat a cotxes, no, al carrer, gent senzilla, la senzillesa si ja s'ha mantingut ha servit per això. En aquest sentit, doncs, confirmar això, des d'aquest punt de vista. Els rebem com podem, m'afecta en pietat, perquè són les característiques que el que pots afegir, per intentar no medicalitzar-lo. Alguns que si no de la recepta algú se t'enfada, que de veritat és que no li fa falta, és una altra cosa el que li fa falta. Pensi, mediti, faci autoconeixement, alguns fan cas, algun petit de sobre en posat. Però la pregunta era perquè llavors, sobre l'arreglo global d'això, demanar-li que estic ara en un període una mica pessimista. Ja portem uns anys en el banc, ja portem uns anys amb la cooperativa, amb Bloc 57, i l'altra cooperativa d'energia, la cooperativa dels aliments, i és que hi ha tants d'allò que... Però veiem que hi ha una massa de gent. Jo pensava ja, el que diuen al final de la crisi, amb tot el temps que portem, sí que tot sigui al final, els 6-7 anys que portem, 8... Hi ha tanta gent que està esperant que arribi al final per tornar a fer el mateix, no dic ni dels de dalt ni dels formats, de la massa grossa, de la que no tenen... Encara estan esperant a fer el mateix. Com es fa el canvi d'això? Com es fa el canvi d'això? Seré una mica més breu. D'entrada, em fa gràcia això que dius, perquè l'altre dia vaig estar a Barcelona en una conferència, érem dos, ell feia una mitja hora cada un, al final ell va fer 20 minuts i una hora, li vaig demanar disculpes. És un dels fundadors de l'escola Gestalt, de psicologia Gestalt de Barcelona, i ell, la seva exposició era sobre la neurosis i el sofriment de la gent que els hi van, i és una mica el que dius tu, gent que ho tenen pràcticament tot resolt, però amb un sofriment, unes neurosis, unes coses espectaculars. O sigui que això és el que està passant. Però el tema aquest de que costa molt i que costarà molt, que ho veus amb... Jo soc més optimista, perquè, per exemple, el tema de la banca ètica, que és un dels que he viscut de més a prop, de dir-me que no ho aconseguiríem, que jo tinc la sort que quan diuen no ho aconseguiràs és quan m'animo, a dir, bueno, nosaltres ara ja tenim 20 sucursals, parlo d'Espanya, Europa molt més, però 20 sucursals, més de 200.000 clients, i segueix creixent, inclús hem limitat el creixement perquè no podíem atendre tanta gent que venia. Per tant, això seguirà creixent. I en tema de banca ètica, la gent diu, fins on penseu que podeu arribar? Bueno, jo tinc claríssim que absorbirem a la Caixa, el Santander i el BBVA. Els absorbirem. Aquest és el meu objectiu. Diu, tu no ho veuràs, ja ho veurem. O que canviï, que aquesta és una altra. Jo ara he estat a Colòmbia, el banc més gran de Colòmbia, que es diu Banc Colòmbia, 9 milions de clients, 50.000 empleats, el president vol canviar el banc radicalment.
m'he entrevistat amb ell, amb directius, possiblement farem una col·laboració, no passarà a banca ètica perquè de cop no pot, passarà una cosa que es diu Empreses B, no sé si ho coneixeu, el sistema B, bueno, és el més semblant que hi ha de moment, és molt interessant, i aquest home està convençut. No ho té fàcil perquè ell té la dificultat, ell vol, però els seus directius arronsen el nas. Per això m'ha dit, igual si vens tu d'Europa, sent que aquí ho has aconseguit. Però hi ha molta gent que està lluitant pel canvi. I a mi em recorda una conferència que vaig sentir una vegada, que jo no ho sabia, d'un metge nord-americà, que no és que m'agradi molt, però allò que va dir em va agradar, i parlava de com una oruga es transforma en papallona, que és bo que no se sabia, es va descobrir no fa masses anys. Sabem que l'oruga és un animal que més pensa en menjar, però un dia para, es cristal·litza, fa la crisàlida, que no sé com es diu en català, no? I al cap d'un temps surt la papallona, preciosa, amb colors, volant, no? Hòstia, quin canvi més gran, no? Llavors explica com funciona això. L'oruga, que de tant menjar queda cristal·litzada, allí, tancada, amb si mateixa, li comencen a sortir cèl·lules que tenen un ADN diferent de la pròpia oruga. Ell ho deia d'una manera poètica, són cèl·lules que han vist un futur diferent. I d'en primer moment l'oruga ja com es revela, com un lluitar contra aquestes cèl·lules que són diferents, però cada vegada surten més. I arriba un moment, que això encara no ho han descobert a nivell científic, que aquestes cèl·lules connecten, hi ha una sincronicitat, connecten entre si i aquestes són les que acaben devorant a l'oruga i surt la papallona que pot volar. Hi ha un moment de sincronicitat, quan arriba la massa crítica suficient de cèl·lules que han vist un futur diferent. I això avui està passant al món. O sigui, cada vegada més gent, aquesta conferència fa 10 anys haurien sigut 10, avui està ple. I d'aquí 3 anys encara estarà més ple. I te'n vas a Colòmbia, te'n vas a Argentina, i te'n vas a Màlaga, i te'n vas... I està passant. O sigui, ja arribarà el moment de sincronicitat, d'energies renovables, i començaran a sortir polítics ètics, i començaran a sortir, i cada vegada tindrà més força. I el que no podem és desanimar-nos pel que falta, i pel poder de... Si cada un fa el que pot fer, això funcionarà així. I hi ha gent que diu, però és que tu no ho aconseguiràs. És igual, jo lluitaré fins que em mori, perquè com que no sé fins on puc arribar, jo el que dic és que pel que de mi depengui, per mi no quedarà. I aquesta és la meva manera de viure. O sigui, compromís fins que em mori de lluitar per un món millor. Amb les meves contradiccions, que a vegades les descobreixes, però és igual, lluitant per canviar això a nivell de tot el possible, especialment l'educació. Especialment l'educació, perquè els grans, no sé, com dèiem abans, si ens arreglarem, però si no fem molt bé la canalla, pobrets. Doncs, veig aquestes lluites, aquest empenyament en canviar coses d'educació, és un combat, però no ens hem de desanimar. Tenim recursos per fer-ho. Ara que serà difícil... La passa que jo tinc l'avantatge que soc Àries, ascendente Leo, el meu planeta és Marte, el déu de la guerra, llavors a mi el combat, a mi me pone, què diuen, no? No tinguem por del combat, no tinguem por, vull dir, no serà fàcil, però mira, jo me'n recordo, quan era petit, això me'n recordo, perquè jo no ho vaig entendre, va entrar un dia el professor a classe, devia tenir 8 o 9 anys o 10, un dia que el professor va entrar content i diu, escolteu, ara els negres als Estats Units ja poden pujar als autobusos. Perquè no hi pujaven abans, no en tenia res, no? Però em va quedar la imatge. Els negres ja poden pujar a l'autobús, però tenien que anar al fons de l'autobús, inclús hi ha una cançó de folk que diu els negres no van al davant de l'autobús, van al darrere de l'autobús, i me'n recordo una cançó que cantaven, no? Bueno, i avui el president dels Estats Units és negre, ha passat uns 50 anys, 50 o 55. La gent diu, bueno, això va ser gràcies a Martin Luther King. Sí, però jo sempre dic, va ser gràcies a Rosa Parks, una dona que cosia, una dona senzilla, que un dia va dir, jo no m'aixeco del meu lloc de l'autobús per deixar el lloc a Montblanc perquè tenim la mateixa dignitat. Hosti, la força d'aquest gest la van detenir, la van pagar, la van fotre a la presó, és igual, la meva voluntat no la doblegaràs. Bueno, doncs això és el que va donar força a Martin Luther King per fer una revolució. Li va costar la vida, em diran alguns, però és que la vida no és el més important. Viure la vida amb dignitat, sí. No és els anys que viuràs, sinó que els que visquis els visquem amb dignitat. Llavors, que no ens deixem doblegar per les pors, per les d'allò, per les venjances. A mi una persona que em va impressionar molt era el Nelson Mandela, com després de 27 anys tancat en una presó, amb un reducte que no sé si l'heu vist per la tele, no sé si feia 3x3 o 2x3, una cosa, va sortir sense odi, sense desig de venjança. I quan li van preguntar com ha aconseguit sortir tan sencer, sense pagar, el normal que dir, ara veuràs tu tots aquests, els deia, no, va reunificar, va aconseguir acabar amb l'apartheid i això.
va dir cada dia a la presó meditava un poema d'Ernest Hemingway, un poema que dona nom a la pel·lícula, un poema que es diu Invictus, que si no el coneixeu us el recomano, que és preciós, que acaba dient és igual les circumstàncies, el destí que tingui, que m'ensangrentis, que m'empresonis, diu jo sóc l'amo del meu destí, sóc el capità de la meva ànima. I aquí és on hem de deixar que ens guanyin. O sigui, ens poden guanyar fora, però a dins no ens poden doblegar. És a dir, és un combat llarg, a mi no em doblegaràs. Potser no podré fer alguna cosa exteriorment, és igual, però la voluntat no me la doblegaran, perquè el dia que ens dobleguen la voluntat llavors sí que hem perdut. Doncs ànims, que això va per llarg i que som molts, us asseguro. O sigui, jo m'he trobat sorprenent una xerrada com aquesta a les Palmes de Gran Canària, en una universitat, em diu la faràs, al Paraninfo, l'aula gran de la universitat, i em van fer sortir per darrere de l'escenari com els que surten a actuar, no? Surto, entro, 650 persones en una conferència. A les Palmes de Gran Canària, no a Madrid, les Palmes de Gran Canària o a Barcelona. Què vol dir? Que a tot arreu hi ha moltíssima gent que s'està movent ara per això. Per tant, no ens desanimem, de moment ja, no sé, és que xerrant em venen imatges. No me'n recordo un fragment del Bhagavad Gita, aquest text oriental, que deia, quan fas foc, tu veus el fum i la cendra, però ha de sortir el fum i la cendra perquè surti la llum. S'ha de desprendre la foscor perquè es pugui alliberar la llum. I avui veiem molt fum, però hi ha molta llum que està sortint en aquests moments. Moltíssima cosa. El dia del Black Friday, tothom comprant com a bojos, vam reunir, no sé si va ser a Barcelona o a Catalunya, no me'n recordo, 5.000 tones d'aliments també. 5.000 tones d'aliments aproximadament. Hi ha molta llum, però no és visible, la llum és invisible. Aquest és un dels problemes. Si veiem més el fum que la llum. Hi ha molta gent en aquests moments lluitant pels altres. Per tant, no ens desanimem, això ho canviarem. Ja ho veureu. Jo no tinc pressa mentre tingueu ganes, si no heu d'anar a sopar. Bueno, jo primer de tot felicitar-te, perquè m'ha agradat molt tot el que has explicat i ho comparteixo tot. Llavors, simplement voldria fer un petit apunt, una aportació més, i és que també penso que igual que has dit que hem d'educar perquè la gent cregui en ella mateixa i en els seus potencials i sigui útil, també alhora crec que aquí en general a la societat que on vivim també hi ha molta por al canvi. I jo crec que és un dels problemes més grans que fa que no hi hagi més gent que llenci a formar part de tot aquest gran moviment que hi ha. Llavors, una vegada a mi em van explicar, ara no recordo si una metàfora que m'agrada molt, i és que, per exemple, en el cas de la crisi, que és un espai temporal que és molt fosc, o la gent no l'acostuma a veure com un temps molt fosc, és com si tu entressis en un túnel, i tu quan has estat a fora i has vist la llum d'entrada, recordes un paisatge, recordes una forma que tenia la carretera, recordes una imatge concreta, i llavors la gent que té por al canvi espera que quan hagi sortit del túnel torni a veure exactament el mateix paisatge i no pensa que potser a l'altra banda serà tot molt millor, o sigui, òbviament serà diferent, perquè no aniràs ni al contrari si vols avançar, però que realment és la por aquesta del canvi que no et deixa pensar que potser el que veus a l'altra banda pot ser molt millor. Gràcies, és cert, i amb els anys s'accentua aquesta por, la gent que ja té una certa edat i s'ha aposentat, per això la gent jove teniu aquí un paper molt important, per això dic, no us adapteu, heu de lluitar per... La gent jove està més preparada pel canvi, i la gent gran, jo ho veig, per exemple, quan vaig deixar la banca tradicional per canviar a banca ètica, m'havia tornat boig, i ara he deixat, no he deixat del tot, però he deixat la banca ètica per dedicar-me que idea, s'ha creat una empresa que es diu Taller de Consciència, la meva, dieu que sóc ingenu, però vull dedicar a fer cursos i seminaris, sobretot a directius, empresaris i tal, per fer-los un canvi de consciència. La paraula taller de consciència, la consciència està variada, però anem-la a reparar una mica, perquè aquesta gent són els que poden canviar el món, Però jo em sento còmode amb el canvi, però reconec amb la gent de la meva edat, que els canvis provoquen por, Hosti, si ara que ja estem adaptats, arreglem cosetes però no em canviïs massa, Però també perquè ens han educat amb la búsqueda de la seguretat i la comoditat. I ens pensem que una vida còmoda és una vida feliç i no és cert. Una vida de lluita per uns ideals és una vida feliç. Doncs, per això els joves ens heu d'ajudar, la gent més gran sí, ho dic la veritat, a perdre aquesta por i a mostrar com es poden fer un munt de coses. I ja està passant, està passant.
Bueno, de totes maneres, això s'ha gravat, que ho penjareu, m'han dit. Abans algú havia preguntat, no sé on es penjarà, ho dic perquè alguna persona m'ha dit que algú volia venir, no ha pogut i tal. No és el mateix veure per internet, però bueno. Sí, ho estem enregistrant, suposo que a la web de l'Escola La Font. L'adreça és... Quina és? No ho sé quina és l'adreça. www.infanslafont.org. infanslafont.org. Quan puguem ho penjarem, podem mirar per al Facebook també, no? Hi correrà. Sí, és que algú m'ha preguntat que una persona volia venir i no ha pogut, doncs que almenys que ho puguin mirar. No, ho posarem fàcil perquè la gent pugui mirar-s'ho. Molt bé. Doncs gràcies, Joan, i us torno a dir que a fora hi ha informació d'aquest seminari que es farà en 2 caps de setmana, que serà molt vivencial, no serà només seure aquí i anar rebent informació, sinó que hi haurà... Tallers. Molts tallers. Sí. I que us animem a que us hi apunteu, que estigui interessat. Gràcies, Joan. Molt bé, gràcies a vosaltres.